Molt bon dia. Donem per oberta la sessió del claustre en data 22 de desembre del 2020. Benvinguts a tots els membres de la comunitat, del representant de la comunitat de la Universitat Autònoma i membres del claustre de la nostra universitat. Dono la paraula al moderador, el doctor Enric Marín, perquè us informi del desenvolupament de la sessió. Molt bon dia. Molt bon dia a totes i a tots. Aquesta és una sessió de claustre una mica especial. Per començar, és una sessió extraordinària, monogràfica i informativa. D'acord amb aquestes característiques, la mesa del claustre va acordar que es demanava que no es presentessin peticions d'ampliació de l'ordre del dia, amb el benentès que en el torn obert de paraules hi haurà la possibilitat de plantejar les qüestions que es considerin pertinents. Una altra característica és que es tracta d'un claustre virtual i això implica alguns canvis en el procediment, en el funcionament, pel que fa al desenvolupament de la sessió. En primer lloc, els membres del claustre s'han de vincular a través de l'enllaç que es va enviar. Hi ha qüestions una mica que haurem de tenir una mica de paciència pel que fa a les intervencions. La manera de demanar intervenció no serà aixecant la mà, que és el que està previst en el programari que estem utilitzant, sinó que serà a partir del xat. D'aquesta forma, el demanar paraula a partir del xat es podrà fer compliment del que sempre es demana, és que la gent s'identifiqui, que explica si parla a títol individual o en representació d'un col·lectiu, etcètera, etcètera. I una altra característica és que per donar cabuda a la gent, als convidats que volen seguir el claustre, també s'ha habilitat el canal del YouTube. En principi, aquest serà el procediment. Després, quan entrem amb el torn de paraules, ja repetiré aquestes condicions. I, per tant, hi ha un sol punt de l'ordre del dia ordinari, que és situació de la UAB i línies prioritàries d'actuació de l'equip de govern per al 2021. Es tracta, com deia al començament, d'un punt informatiu pel que no està prevista cap votació, sinó senzillament poder comentar, poder discutir, etc. I sense més, ja li passo la paraula al rector perquè faci ús de la paraula amb aquest informe. Moltes gràcies. Primer, bon dia i moltes gràcies per la vostra assistència a aquest claustre extraordinari, que estem obligats a fer d'una forma estranya i no desitjada per cap dels representants de la comunitat universitària. Primer vull parlar una mica, ja ho ha dit abans el moderador, l'Enric Marín, el doctor Marín, el tema del claustre. Us he d'explicar el motiu perquè fem aquest claustre extraordinari. Des del primer dia la nostra intenció va ser, com diu el nostre reglament, fer un claustre dintre del primer trimestre del curs 2021. I quan vàrem començar a mirar el tema de les dates disponibles, vam veure que ja no arribaven perquè teníem un problema que és la validesa del vostre mandat. O sigui, els representants de la Universitat Autònoma, tots els membres, caducava el seu mandat el dia 15 de desembre del 2020. I per poder convocar un claustre ordinari en data 15 de desembre, que seria el nostre límit, tindríem que haver-lo fet el mateix dia que vas prendre possessió. Per la qual cosa, davant d'aquesta impossibilitat i que tindríem que fer eleccions i per renovar tots els membres del claustre, van considerar que volien fer un claustre i llavors l'única solució que ens quedava era fer un claustre extraordinari que poguéssim fer amb data avui, 22 de desembre. La nostra intenció d'aquest claustre no és presentar el que ha fet l'equip, perquè portem un mes i en un mes difícilment podem... Bueno, hem fet coses però no podríem donar resposta a les nostres actuacions, sinó que volíem plantejar quina és la situació actual, informar-vos dels diferents aspectes de la universitat i presentar-vos el nostre pla d'acció de l'equip de govern per l'any 2021. I una vegada acabat els exàmens de principis del primer semestre, immediatament iniciar el procés electoral per renovar tots els col·lectius, tant estudiants com PAS com PDI.
Insisteixo, llavors, que en principi aquest claustre el que pretén és ser més informatiu, però també tindrem el torn perquè podeu fer les intervencions i les preguntes que vulgueu. Dit això, aniré parlant d'alguns temes. Primer, la situació del coronavirus. Com tots sabeu, el passat 5 de desembre es va publicar la instrucció 19/2020 per la que fixaven els criteris d'aplicació a la UAB de les mesures en matèria de salut pública per la contenció de la pandèmia del Covid-19 al territori de Catalunya. En aquesta instrucció, tenint en compte la situació oscil·lant de la pandèmia i el període nadalenc, van prendre la decisió de fer-la vàlida fins al dia 11 de gener. El passat cap de setmana, tal com es preveia per segona vegada consecutiva, en lloc d'avançar, s'ha retrocedit en el pla de desescalada i les previsions tampoc no són bones de cara al futur més proper. El nostre plantejament, i ara dic una mica el que estem veient que està passant, és que no es preveu un mes de gener massa bo, però segurament farem una nova instrucció just al tornar de vacances, que faria efectes durant el mes de gener, però les previsions actuals no són gaire bones. La reunió que va tenir el Consell Interuniversitari de Catalunya el passat divendres, des de la Secretaria d'Universitat se'ns va informar de que s'ha arribat a un acord amb Salut per introduir la docència universitària en les diferents fases de la desescalada. I ahir mateix, en el context d'una reunió amb el Josep Maria Arguimon, director gerent de l'ICS, ens va fer arribar la seva creença de que és necessària més presencialitat en la universitat. I simultàniament ens van demanar que posessin mesures per poder fer una monitorització dels casos que tinguin lloc a la universitat, una mica com es fan amb els instituts. Jo em vaig posar a la seva disposició perquè tant la nostra universitat com les altres universitats ho posessin en marxa el més ràpid possible perquè una vegada es torni a la presencialitat això tingui lloc. Ells deien que per ells és bàsic per poder gestionar tot el tema del cas de la pandèmia és disposar de les dades. També puc avançar-vos que tinc previstes entrevistes personals demà mateix amb el nostre conseller, el Ramon Tremosa, i el dia 14 de gener amb la consellera de Salut. He de parlar de molts temes que afecten a la nostra universitat, però sobretot per mi un dels punts importants serà el parlar de l'efecte de la pandèmia en la formació dels nostres estudiants. Finalment, l'equip de govern tenim preparat un comunicat en favor de la presencialitat que farem públic al retorn de Nadal per reivindicar-nos com a la universitat presencial que som, una universitat on la vida al campus és fonamental i insubstituïble i perquè promou la interacció i la socialització indispensables per a l'aprenentatge i el creixement integral de les persones que estem formant. Insisteixo, és bàsic, ho hem defensat i crec que, jo li deia al doctor Guimon, em deia que no pensava que les coses fossin molt millors, o bueno, ell pensava que serien molt pitjors en la data de la reunió amb la consellera el dia 14 de gener. Jo li vaig insistir que el nostre repte no és el 14 de gener, sinó principis de febrer, que és quan comencem el curs. I ens agradaria començar-lo com a mínim en el mateix estat que estava en el setembre passat i si fos possible amb molta vacunació i amb una situació molt millor, amb més presencialitat. Insisteixo, és bàsic per nosaltres. El següent punt que volia comentar-vos és la situació econòmica. Públicament hem denunciat la situació de subfinançament de la nostra universitat des de l'any 2016. Amb la congelació del model de finançament del sistema públic universitari català, la situació s'ha anat complicant encara més, arribant a produir-se un dèficit de 3,3 milions a l'any 2018. Aquesta situació va portar a la declaració d'aquest mateix claustre el dia 30 de maig del 2019. Tot i això, l'any 2019, aprofitant uns ingressos patrimonials extraordinaris, es va aconseguir ajustar el pressupost. Aquest any 2020 sembla que, gràcies a la Covid, jo no acabo de dir que sigui gràcies perquè la Covid ens ha provocat molts dels problemes, però hi ha uns fons addicionals que ens arribaran, que no seran tots els que nosaltres esperàvem inicialment, però que ens arribaran al voltant de 3,8 milions d'euros, i amb això, la nostra previsió de tancament
seran amb un dèficit d'aproximadament uns 600.000 euros. Que en una situació en què en algun moment s'havia arribat a parlar de 8-9 milions d'euros de possible dèficit, és molt bona i s'ha de reconèixer. Sí que he de dir-vos que hi ha al voltant d'un milió i mig d'euros de despesa que no se podrà executar aquest any, per la qual no entrarà en el dèficit d'aquest any. Si podem, sí que ho farem, però és difícil, i llavors això aniria com a despesa addicional per l'any 2021. Hi ha dades bones dintre de la situació actual. L'altre dia també amb el CIC i parlant després amb el secretari d'Universitats, ens va dir que hi haurien fons addicionals Covid per l'any 2021. Va haver-hi diverses intervencions. Jo, com demà tinc reunió amb el conseller i amb el secretari, ho acabaré d'aclarir, però sembla que és possible que aconseguim al voltant d'un 75% de les quantitats que han rebut aquest any, per la qual podrien estar a veure si aconseguim 3 milions d'euros. Hi havia algunes condicions, però les complirem totes, per lo que no crec que sigui massa problemàtic. Llavors, si ens arriben aquests diners per l'any 2021, i a més, tal com es va comprometre el secretari, s'inicia el nou model de finançament del Pacte Nacional per la Societat del Coneixement, on hi hauria una inclusió total o parcial del creixement vegetatiu. Això, per als que no estigueu molt en el tema, és el problema que tenim cada any, perquè hi ha un creixement de la despesa de sous per tots els trienis, totes les situacions que van creixent perquè ens fem cada any més vells, i aquests diners no arriben al finançament. Doncs sembla ser que hi hauria la possibilitat que durant el 21 hi arribessin. Això pot simplificar més de 2 milions d'euros. Llavors, és un tema important. No l'estic garantint, però a mi em va agradar molt sentir al secretari que hi haurien diners addicionals en aquesta línia. Això suposo que és un acord de govern que estan preparant els nous pressupostos, que a mi em van dir que deixarien abans de la convocatòria. Ja havia hagut la convocatòria d'eleccions, ja està feta, però que abans de tancar tot deixarien els pressupostos més o menys preparats per si de cas es podien utilitzar ràpidament. Següent punt que volia comentar-vos és la situació de les treballadores i dels treballadors de la casa. En aquesta situació de crisi sanitària i econòmica, he d'agrair públicament a totes les treballadores i els treballadors de l'UAB l'esforç titànic que han fet per mantenir les diferents tasques i activitats de la nostra universitat. Gràcies a tothom, podem afirmar que a l'Autònoma estem donant el mateix servei de qualitat en un entorn no presencial que ens ha exigit l'emergència sanitària. Per posar-nos en valor, hem de tenir en compte també que el canvi es va fer d'un dia per l'altre i que aquest canvi va comportar que tothom passés de treballar des de casa seva i moltes vegades sense mirar el rellotge per donar resposta a problemes o a situacions concretes. En aquest canvi ens hem implicat totes i tots. L'alumnat que ha deixat de tenir les classes com estaven previstes i va haver de canviar les seves rutines, el seu horari, els seus esforços i la seva forma de treballar, inclús alguns amb problemes per coordinar o per fer simultàniament el treball i l'estudi. El personal d'administració i serveis que treballen des de casa posant tots els esforços personals i tecnològics per donar resposta a la necessitat de l'organització. El personal dels diferents serveis mantenint els serveis mínims imprescindibles sense descuidar la salut. El personal dels serveis informàtics posant-se a disposició de l'institució tot el temps i tots els coneixements per aconseguir que els sistemes continuessin funcionant. Tots sou conscients que han tingut problemes, esforços, en situacions a dies i a hores i tardies. En unes condicions completament diferents de les que teníem abans de la pandèmia. El professorat, que tenint tota la docència preparada per treballar de manera presencial amb l'alumnat, va haver de preparar els materials, els procediments per impartir la mateixa docència de manera virtual i en un temps rècord. Vull informar-vos aquí que s'ha firmat el calendari laboral per al PAS que implica el restabliment de la jornada de 35 hores setmanals. Que estem treballant per tal de millorar la conciliació de la vida laboral i familiar i en aquest sentit s'ha fet una proposta per tal de flexibilitzar la franja del migdia perquè tenint en compte les necessitats del servei, la pausa del dinar deixi de ser obligatori.
Estem treballant en la campanya Cuidem-nos a la UAB i la considerem de vital importància per quan la comunitat universitària es reincorpori a les aules, a les oficines, als serveis, que espero que sigui molt més d'hora que tard. En resum, gràcies a tota la comunitat. Hem fet que l'autònoma continuï sent una referència. En respecte a la recerca, aquest any ha estat un any excepcional també en recerca. No parlaré dels resultats, que han estat excepcionals. Però és el moment d'agrair als grups de recerca que van posar a disposició de la societat per col·laborar amb el... Es van posar els instruments, les capacitats, els laboratoris a disposició del programa Orfeó 1 i Orfeó 2. Al final no es van utilitzar, sí que van utilitzar alguns dels nostres instrumentals, però ens van posar a la seva disposició i jo he rebut agraïments des de Salut i des d'Universitat. Hi ha un tema que per mi és clau, que és la situació de les infraestructures. Les infraestructures tenim un problema que ara jo crec que també és pandèmic, perquè portem massa anys sense disposar de pressupostos per poder fer inversions. Això estem parlant, abans quan he dit que havíem parlat amb el secretari, hi ha un tema del PIU, aquest any ja ens han donat un increment del programa d'inversions universitàries, però necessitem més, necessitem molt més i necessitem que arribi ràpid. I hi ha un aspecte que ha demostrat insuficient en aquest període, malgrat els esforços fets en els últims anys, han estat les infraestructures tecnològiques. Les TIC, que diem tots. No? Ara mateix, o avui mateix, estem, ara miro, som 174 persones connectades, més els que estiguin observant els convidats que estan a YouTube. Estem fent un... Avui pensaven que el problema que tindríem, però ser capaços d'estar en la sala del claustre, mantenint la litúrgia del claustre i mantenint el que pensem que és molt important, és el claustre, és l'òrgan superior de representació de la nostra universitat, i fent-lo des d'aquí, quatre persones, mantenint les distàncies, veient un auditori buit, i, però pensant que esteu tots allà i cadascú a casa seva i podrem opinar, dir el què i poder ajudar-nos en el govern de la nostra universitat. Llavors, vull anunciar-vos que a principis de l'any 2021 passarem de tenir una connexió a internet via l'anella científica que teníem fins ara a 5 gigabytes, la passarem a tenir dues connexions redundants de fibra que podran arribar ara actualment fins a 100 gigabytes, però que podrà ser ampliada d'una forma senzilla. Torno a repetir-lo perquè jo quan m'ho vaig adonar compte de lo que estaven... passarem de 5 gigabytes a dues que seran redundants i a més que arribarem a 100 gigabytes. Això farà un canvi espectacular, però a més canviarem totes les connexions entre els diferents edificis de la universitat, multiplicarem, ara no sé, no recordo exactament el número, si era per 40 o per 50, però dona igual, estem parlant de números estratosfèrics, la velocitat de connexió entre els diferents llocs del campus. Això ja estava previst, estàvem treballant, hem estat treballant durant tot aquest any i ha estat complicat, però l'hem aconseguit i jo crec que espero que estigui a principis de l'any vinent. Perquè en aquest moment estem treballant des de casa amb uns instruments d'aquí d'una forma molt complexa i en línia. Aquest canvi, aquest àmbit requereix inversions continuades per no perdre el ritme dels canvis tecnològics i les necessitats de la comunitat universitària. Després d'anys de falta d'inversions per falta de finançament, és necessari invertir en renovar i modernitzar tot l'àmbit de les tecnologies de la informació i la comunicació. Estem parlant de plans renovis o d'altres, s'han de fer moltes coses i algunes les veieu tots que us fa falta, però ja he encarregat que es faci un pla estratègic d'actuació urgent per al pròxim mes de gener i llavors, en quan ho tingueu, ho col·locarem accessible a la xarxa. Però bàsicament faré una mica una llista d'alguns temes. Ens proposem realitzar, en funció de les disponibilitats pressupostàries, una actualització tecnològica de servidors centrals més flexibles, més resistents i més funcionals,
una plataforma d'anàlisi multifuncional de dades corporatives a l'abast de qualsevol necessitat d'anàlisi per prendre decisions, per exemple, transparència, rendiment de comptes, que tothom tingui la mateixa. Això ho vas dir molt en campanya i insisteixo, tenim que accedir a la informació per poder prendre decisions. Una constel·lació de serveis interoperables és connectar tots els programaris corporatius per tenir processos més àgils i de més valor afegit. Digitalització de processos i procediments, eliminar o disminuir papers, tràmits i terminis, facilitar i enriquir l'activitat administrativa. I finalment, un sistema de gestió i administració amb control de qualitat, augmentant l'eficàcia, l'eficiència i garantint bon servei a la ciutadania. Això és una carta als Reis, però que espero que es pugui executar i que és molt important per mi, perquè si no tenim tot connectat i no tenim les dades a l'abast de tothom, totes les dades, és difícil poder prendre decisions i actuar. Bueno, ara, després d'haver-vos dit una mica tot el que seria i el què, com i quan, passo a fer el pla d'accions de l'equip de govern per l'any 2021, que vull que sigui un compromís amb la comunitat. Vull que el claustre que farem al desembre del 2021 estiguem aquí, espero, ja amb tots vosaltres aquí al voltant nostre, podent-nos donar la mà i estar en contacte, que pugueu dir-nos les vostres mancances, les vostres necessitats. I llavors hem decidit preparar un pla d'accions clar que tingui una consideració de contracte. Tenint en compte el nostre pla estratègic, hem preparat un pla d'accions coordinadament amb la gerència. Això que acabo de dir és molt important per mi. O sigui, hem agafat el pla estratègic, l'hem mirat des d'un punt de vista, ja el teníem, de quines són les coses que podem executar en un curt termini. Hem alineat el nostre pla d'accions del Consell de Govern, de l'equip de govern, amb el pla d'acció de la gerència, que també pertany. I llavors, amb tot això, hem fet el que seria el nostre pla d'accions que presentaré avui. Durant l'any 2021 estem preparant una eina de transparència i seguiment d'accions previstes i executades per fer una visualització de l'execució del pla estratègic i del nostre pla d'accions. Avui, per no fer una presentació massa densa, hem recollit en el document del claustre els objectius estratègics de cadascun dels àmbits de govern previstos per l'any 2021. Tenim la presentació? Ja. Sí? La veuen? No, ara no. Perdoneu, l'hem tingut tota l'estona i ha desaparegut just quan anava a utilitzar-la. Si voleu, ja vas fent alguna cosa, perquè total no... Teniu tots el document i llavors començo per la primera. Hem fet més que per vicerrectorat, per àmbits de treball, i llavors el primer àmbit seria la Secretaria General, la Igualtat, Inclusió i la Responsabilitat Social Universitària. Em diuen algú? No? Continuo. El primer punt, tal com diu ella, seria identificar les necessitats dels òrgans de govern territorials en transparència i protecció de dades i els processos de deducció de decisions. El que volem fer és una auditoria dels òrgans de govern per fer l'adequació dels reglaments de facultats i departaments. Farem una auditoria sobre la protecció de dades a l'UAB, fomentarem els òrgans territorials als sistemes de votació electrònica i intentarem crear una xarxa entre les secretaries, les facultats, les secretaries del departament, bàsicament intentant ajudar a totes les estructures organitzatives, a el que seria la documentació. El segon punt seria incrementar la transversalitat i garantir el marc normatiu i la governança de la igualtat, de la inclusió en tots els col·lectius que integren la comunitat universitària. El tercer seria potenciar els mecanismes de transparència i rendiment de comptes, publicant l'agenda dels alts càrrecs, els grups d'interès, incrementant mecanismes de rendició de comptes, etc.
A veure, intentaré anar relativament ràpid perquè no se us faci molt pesat. Teniu tota la informació i aniré fent alguns comentaris. Segurament que no em pararé perquè crec que els teniu clar. El següent punt seria millorar la normativa de protecció de dades de l'UAB i definir un codi ètic, identificar riscos i altres coses. I per últim, adoptar un pla de responsabilitat social i la definició d'un model de governança de la responsabilitat social universitària transversal que permeti visibilitzar i coordinar les accions. El següent àmbit seria l'àmbit d'organització. Començaríem per implementar un nou model de suport de la gestió departamental. Jo crec que això ja està, el nou model ja s'ha estat treballant durant els últims temps i llavors el que volem fer és portar-lo a la pràctica i executar-lo. Elaborar l'anàlisi de protecció sobre la governança, tenim que veure tal com ens van comprometre d'analitzar què es pot canviar i com es pot fer per poder millorar-lo. Iniciar el procés de planificació estratègica com a via d'implantar un sistema integral de la qualitat a la UAB. Desplegar el pla de transformació digital de forma alineada en totes les estructures de gestió de la universitat. Publicar el mapa de llocs de treball, perfils professionals, competències del PAS. Això és, ho vam dir, ens comprometem i intentarem fer-lo el més ràpid possible. Definir les línies mestres d'un pla de formació integral del personal de la UAB. Tenim la unitat de formació i desenvolupament que integra PAS, PDI i innovació docent. I us diré una altra vegada, cal detectar les necessitats formatives i definir un pla integral que integri tots els diferents col·lectius. El següent punt seria reduir la interinitat en jocs estructurals. Aquest últim any s'ha fet una reducció, es van estabilitzar al voltant d'uns 150, ara no recordo el número exacte. Llavors ens queden al voltant de 150. El que tenim previst fer és accelerar l'estabilització d'aquestes persones i tenint en compte que, a més, totes les possibles jubilacions que vindran els pròxims anys tornaríem a tenir una situació d'interinitat. I, finalment, elaborar i aprovar una nova normativa reguladora del teletreball, que no us tinc que dir a tots que és un element en aquest moment que s'ha vist bàsic. No estem parlant del treball a distància, estem parlant del teletreball, de la gestió, dels equips, de com s'organitzen, perquè moltes vegades el problema que tenim amb el teletreball no ha estat ara, que ens hem tingut que anar d'un dia per l'altre, és més que no saben organitzar, no els treballadors, sinó els jefes normalment, o com distribuïn les feines. Llavors jo crec que és molt important. El següent àmbit seria el personal acadèmic. Primera cosa seria elaborar i fer pública la relació de llocs de treball del PDI. I direu què? A partir del model de plantilles que ja tenim, dels departaments i de les unitats docents hospitalàries, s'establirà el nombre de places de PDI permanent homologat a temps complet, en funció de les necessitats que tingui i l'encàrrec docent que tingui aquell departament. I llavors amb això ho farem públic i tindrem tots, ja tenim molta informació, però amb això sabrem realment en les condicions determinades quines són les necessitats que tenim de personal. El segon punt seria incrementar significativament en relació als anys anteriors el nombre de places de l'oferta d'ocupació pública. Això al final, efectes pràctics, serien els lectors, que seria la gran entrada. Tenim els lectors, tenim els investigadors permanents, tenim algunes places, però el que volem és, aquest any passat, el 2020, van sortir 31 places de lector. El nostre interès és que, la nostra direcció és que en l'any 2020, perdó, sí, en el 2020, en el 21, surtin 45 i així any rere any intentant incrementar. Necessitem, com a mínim, durant 4 anys o més, jo diria que més, cada any treure més places de les que tenim de noves places que les baixades per poder recuperar les pèrdues de personal que hem tingut en els últims anys. El següent punt seria la revisió dels models de priorització de places de catedràtic d'universitat i catedràtic contractat.
Llavors ja portem 5 convocatòries de mèrits i llavors jo crec que ara sigui el moment de parar-se, avaluar quines són, com ha funcionat, si hi ha algun biaix o alguna disfunció que tenim que corregir per d'una forma democràtica, pactada amb tothom, puguem arribar a veure què s'ha de modificar del model, quina és la relació entre places de títol funcionariat i contractades que tenim que fer. El següent punt seria la revisió del model de priorització de places de professor lector. Bueno, això ja sabeu tots, que tenim un sistema que funciona i que tothom té clar el què i el com, però s'ha de revisar per mirar sobretot si hi ha alguna disfunció relacionada amb el tamany dels departaments, perquè segons el tamany del departament a vegades tenim departaments que, clar, si són molt petits, quan perden una plaça automàticament pugen al primer lloc, i hi ha places de departament molt gran que són capaços d'aguantar-lo. Llavors hem de veure com ho fem per ajustar el model i millorar aquesta distribució. Revisió del reglament de personal acadèmic. Aquí s'ha de treballar amb el que seria la revisió integral del reglament de personal acadèmic, des de l'apartat de concursos de professorat, a la inclusió de fer concursos de forma telemàtica. Això ens hem vist ara forçat, però igual en algun moment es pot anar molt bé per poder tenir en el mateix concurs persones des de fora d'Espanya o des d'un altre lloc d'Espanya o des d'altres llocs de Catalunya sense tenir que tenir despeses ni produir una contaminació en el medi per al transport. I a més, i com a punt addicional, tenim el tema dels concursos de lector. Tenim les places que fins ara, majoritàriament eren places de Serra Húnter, però ara en els últims anys cada vegada ens han anat disminuint i en aquest moment crec que el màxim era un 25%, per la qual això significa que tindrien dues línies, que una són molt més complexes i més feixudes de fer i no voldrien tenir dues línies de dos tipus de lectors, d'un tipus A i d'un tipus B, no diré ni per bé ni per malament, sinó que crec que seria bo homogenitzar-lo. Hem d'aprovar el document sobre permisos docents, volem aprovar un document sobre permisos docents per compensar l'efecte de la maternitat. Establirem un programa de permisos semestrals amb excepció de docència per tal que les professores que han estat mares puguin dedicar-se a la recerca per compensar els efectes que sobre aquesta activitat té la maternitat o l'adopció. I finalment, en aquest àmbit, actualitzar el pla d'acollida del PDI. Hem detectat algunes falles i volem tenir que quan una persona s'incorpora tant de PDI com de PAS tingui un pla d'acollida ben fet, on tingui tota la informació des de la carrera acadèmica, els drets, deures i els plans de formació, que jo crec que en el cas del PDI hem d'impulsar-los. O seria abans de parlar d'un pla de formació integral on estiguin totes les diferents persones. El segon aspecte seria els estudis innovació docent. El primer punt seria elaborar un mapa d'indicadors de com estan funcionant els diferents estudis oficials, número d'alumnes, rendiment, tenir un quadre que ens permeti anar fent el seguiment i anar treballant i que tothom ho pugui utilitzar com un referent per veure què està passant i poder donar resposta ràpida i millorar el que seria el funcionament de la titulació de l'estudi oficial i, a més, també relacionar-lo amb tot el que seria el sistema de qualitat. Impulsar la formació pròpia en àmbits de les tecnologies, les ciències experimentals i les humanitats. El que estem plantejant aquí és de l'escola de postgrau intentar impulsar programes formatius específics de diferents àmbits que no estiguin engegats des d'un professor o des d'un departament, sinó des de la institució, en funció de les necessitats que tinguem en la societat. El tercer punt seria implementar el seguiment dels màsters propis com a condició per fer la renovació. Necessitem tenir indicadors de com està funcionant cada màster propi, que fins ara no es feia, i en funció d'aquestes dades i d'aquest seguiment, com si fos un estudi propi, i de la qualitat i com està funcionant, fer la renovació. Si no s'ha fet l'estudi, no farien la renovació, ho farien com una condició prèvia. Crear una figura de coordinador acadèmic per a aquest pla que us havia dit de la formació integral de tot el personal. Estem parlant de tot el personal de la universitat, tant en docència, en recerca, en gestió,
aquí deien del PDI, perquè estem en la part del PDI, però insisteixo que per mi jo ho veig com a un sistema únic. I finalment, amb la intenció de fomentar, d'impulsar la innovació docent, crear una comunitat de pràctica. En la part de qualitat i acreditació acadèmica, el primer punt és el mateix que l'anterior, perquè l'estàvem fent entre les dues vicerrectorats. El segon punt seria certificar el sistema de garantia interna de qualitat d'alguns centres. D'alguns no, ens agradaria que fossin tots. Ens posem com a objectiu que el 70% dels centres de la universitat estiguin acreditats aquest any. Si poguéssim més, més, però bueno, intentarem ser realistes. En principi, considerem que aquest punt, i bueno, ho he parlat amb la vicerrectora, és un dels punts en què posarem tots els esforços necessaris. Crec que és molt important. El següent és validar el disseny de mapes d'indicadors, una mica els indicadors de qualitat que s'han estat fent, intentar validar-los, comprovar, veure si s'han d'actualitzar, si s'han de canviar per seguir els paràmetres de qualitat que és el nostre objectiu. Hem fet un canvi en els últims anys molt important i no hem de perdre aquest camí, hem de reivindicar-nos com la universitat de qualitat que som. Millorar el procés de modificació d'estudis. Això és, ja ho podeu llegir tots, però el que estem dient és que hi ha alguns processos que des del punt de vista temporal no estan ben ordenats. De manera que fem una cosa abans d'una altra que hauria de ser al revés. I llavors ens proposem aquest any veure com es tenen que moure i canviar els diferents processos perquè es facin d'una forma ordenada en el temps. És com si anem a demanar personal quan ja el tenim aquí. No? Anem a intentar posar cada cosa en el seu ordre de la seva manera. Llavors, aquest és un punt que tenim clar per evitar que les coses se vagin dos anys o es vagin un any i mig i s'endarrereixin. Llavors pensem que és important. I finalment, valorar els instruments indicadors per a l'avaluació de la docència afegit recentment. O sigui, l'any passat, crec que l'any passat o l'anterior, es va fer un nou model d'avaluació de la docència. Hem de veure el que es va fer, tot el tema d'enquestes, diferents coses, veure com els validem, com comprovem si funcionen bé o malament i si els hem de canviar o matitzar perquè funcionen el millor possible. Arribem als àmbits de recerca, transferència, innovació i projectes estratègics. Aquí ens hem proposat quatre grans blocs. El primer, el de captació de talent. És importantíssim, i més ara. Jo es deia, aquí parlem en recerca i en transferència, estic parlant de tots els àmbits. Hem perdut molt talent en el PAS i en el PDI durant molts anys. Hem de recuperar-lo. I si volem que continuï, com jo deia quan estaven en campanya, que jo penso que la recerca té que ser el motor de la nostra universitat. És el motor que està allà dintre, que no es veu normalment per la majoria del soroll, però és el que ens manté tensa el sistema i fa que funcioni i que tingui uns estàndards de qualitat. Llavors, mantindrem el programa Talent, fent un programa Talent 2021 per captar i retenir talent. De la part d'atracció i consolidació, mantindrem els programes específics per atraure IRCs o per als que tenen un IRC tinguin una situació millor per poder treballar el dia a dia, per ICREAS, per Ramons i Cajals. Continuarem insistint i treballant per aconseguir més investigadors que s'incorporen a través del programa Beatriz Galindo. En la part d'infraestructures tenim diferents aspectes. Insisteixo que igual que parlava de les infraestructures tecnològiques, d'edificis i d'altres temes, les infraestructures de recerca també han patit i llavors tenim els serveis científico-tècnics que hem estat treballant en reorganitzar-los i ara hem de treballar també en els LPS i fer un millor model econòmic. Tots sempre en diuen que no tenen prou diners per poder fer les coses que hem de fer, hem d'acabar-lo de reordenar i treballar i crec que és molt important. I bueno, ja diré al final alguna cosa que igual podem inclús buscar a fons per aconseguir noves instal·lacions. Tenim la plataforma de microscopi electrònica que es començarà a muntar al Parc de l'Alba, que és una agrupació que l'han fet entre l'Autònoma, el BIS, el CSIC i el Sincrotró Alba.
i que ens dotarà de tres instal·lacions d'altíssima qualitat que podran ser utilitzades, tenim una fracció de temps, podran ser utilitzades per als investigadors de l'Autònoma. Tenim feina per millorar el servei de biblioteques i el SUAB Open Labs. I aquí hi ha un tema al final que seria el parc de l'Alba UAB, que nosaltres considerem que ja és el lloc de creixement d'instal·lacions científiques. I com això parlaré al final, no insisteixo ara. Llavors, el següent punt de l'àmbit seria la promoció i millora de les activitats de recerca. Llavors, continuarem amb el programa d'estades breus dels PIF, amb el programa de formació de competències transversals per a doctorants i postdocs. Jo crec que això és una de les coses que hem posat en marxa en els últims anys que hem d'encara fomentar i impulsar més. A mi m'agradaria que s'inclogués dintre també el que seria el programa que tenim per als investigadors nostres, perquè ha estat un programa molt exitós que ha permès arrencar amb un finançament específic, però que ara tindríem que generalitzar-lo, poder donar una formació transversal a tots els doctorants i postdocs de l'Autònoma. Aconseguir la renovació de la certificació d'Euroaccess, que això és importantíssim en RRI. Treballar per la coordinació i la feina que fan les CORES, però a més impulsar nous àmbits, com podrien ser la intel·ligència artificial, que ja sabeu que som un de les referències a nivell català, i l'impacte social que té, o temes de One Health, intentar seguir treballant d'una forma transversal per poder empentar projectes transversals que consideren diferents àmbits de la universitat. En el quart bloc seria la promoció i millora de les activitats de transferència. Llavors continuarem amb la convocatòria de Proof of Concept i Smart Money per aconseguir que aquelles coses que desenvolupem en els laboratoris es converteixin en possibles èxit d'aplicació per portar-los a prop de la societat, que al final és el que nosaltres volem, que és que allò que es desenvolupa a la casa no es quedi aquí, sinó que arribi a la societat. La consolidació dels Open Labs i la consolidació de projectes d'innovació social amb el territori. Continuem treballant a nivell territorial. Aquí posem Sabadell, Cerdanyola, però tenim un projecte de tipus PEC que estarà a Cerdanyola amb Mollet, tenim àmbits en l'àmbit B30 amb Sant Cugat, intentar treballar a nivell territorial per impulsar la innovació a nivell territorial. I finalment, aprofitant les sinergies derivades de la consolidació del Hub B30, aprofitar-nos per això, per ser motor de canvi a nivell social dintre del que seria el nostre àmbit. Economia. En l'àmbit d'economia, bueno, ja sabeu que hem fet una pròrroga del pressupost amb el 100%, perquè amb la situació actual no hem arribat a temps per poder fer el pressupost, abans no ho he dit quan parlava de la situació. Hem fet la pròrroga, la nostra intenció és tenir el pressupost el més ràpid possible. Tenim algunes incerteses que serien el tema del pressupost de la Generalitat, però estem treballant i espero que en el primer trimestre poder disposar ja d'un, si no és del pressupost, ja d'un esborrany ja ben avançat. Dintre dels objectius per al 2021 és fer el seguiment de la implantació del model de càrrec que es va aprovar l'any passat. Llavors, això ens ha arribat des de molts llocs que alguns estan contents, altres no. El que volem fer és avaluar-lo, mirar com ha funcionat, perquè els models, fins que no s'apliquen, difícilment es poden valorar. I una vegada avaluat, veurem si s'ha de fer alguna modificació o si s'ha d'aplicar un següent any, un any més, abans de poder analitzar, abans de poder fer cap canvi. Ens agradaria, i ho farem, és per lo que seria el model de l'any que ve, seria disposar d'un pressupost per a programes adaptar al pla estratègic. I insisteixo, ara treballem
amb un tipus de partides que no tenen en compte el pla estratègic. Nosaltres vam fer el pla estratègic ara fa un any i mig. Us estava dient que tot el nostre pla d'acció i el pla d'acció de gerència estarà alineat amb el pla estratègic i en la direcció que volem anar, i també considerem que el pressupost té que estar en partides específiques i programat i alineat amb el pla estratègic. Aquest punt per a mi també és molt important. És el model de comptabilitat analítica, el tenim i està, i s'ha treballat molts anys. El que volem és que sigui transparent, que sigui públic, que tothom ho tingui a l'accés. A vegades no som conscients de per què no arribem a final de mes o perquè unes partides arriben a un lloc i una a un altre. Necessitem disposar d'aquestes dades i saber, per poder prendre decisions d'acció, per poder conèixer què, com i quan, per poder anar a buscar el conseller i dir-li que necessitem més diners perquè el model de finançament no funciona en aquest aspecte. Necessitem tenir un model de comptabilitat analítica transparent. I finalment és estudiar la revisió del model de màster. Això en principi per veure com ho fem i com ho plantegem. En l'àmbit de campus, sostenibilitat i territori, perdoneu, crec que m'estic fent una mica llarg, intentaré anar, perquè m'havia proposat no estar més de 3/4 d'hora, però ja veig que és difícil. Promocionar els desplaçaments a peu i en bicicleta a l'interior i a l'exterior del campus. Creiem que és molt important, és cap on anirem. Ara no tenim a ningú al campus, per la qual cosa no hi ha problema. Però, bueno, és ningú, no. Estem poca gent i aquí tenim alguns. Però, en principi, pensem que hem d'afavorir el desplaçament per medis no contaminants i connectats amb el territori. O sigui, ara mateix és més fàcil anar segons quins jocs que segons quins altres. No diré noms perquè ningú s'ofengui, però és difícil moure'ns, bueno, ja ho diré, dintre de la nostra pròpia ciutat, on estem a Cerdanyola. Anar a Cerdanyola caminant en bicicleta és impossible si no vas a través del sincrotró, que ja estàs a Sant Cugat. Crec que és important, dintre del campus, intentar afavorir el moviment a peu en bicicleta i intentar disminuir el número de cotxes que es mouen, que és cap a on tindrem que anar en un futur relativament proper. Hem de repensar els usos dels espais públics al campus. Crec que hem d'obrir-lo, hem de deixar-lo que tinguin unes utilitzacions, utilitzant les paraules de la Carme, més democràtiques. Hem d'incrementar les activitats socioculturals i la relació per fer del campus un espai de vida. Creiem que és important, aprofitant les relacions que tenim amb el territori, interactuar amb ells i incrementar sensiblement totes les activitats socioculturals que es fan dintre del campus. Hem de retornar a donar vida al nostre campus, que ha estat durant ja 9 mesos i pico, no diré mort, però en la UCI. No? Hem de potenciar la qualitat de l'entorn natural per continuar sent una universitat referent en sostenibilitat i medi ambient. Ara crec que fa un parell de setmanes van sortir l'últim rànquing d'universitats per al tema de sostenibilitat. Tornem a sortir a la millor d'Espanya, una de les millors d'Europa i de les millors del món. Estem entre les, crec que era la posició 11. Això es té que omplir d'orgull i hem de continuar impulsant-lo perquè continuï avançant i millorant. Hem d'estudiar la possibilitat d'incrementar els espais de residència en el campus. Ja sabem que això té un recorregut relativament petit, però creiem que és bo convertir el campus en una ciutat. En temes de relacions internacionals i política lingüística, hem de dissenyar el pla d'acollida de col·lectius internacionals especialment vulnerables. O sigui, això ho tenim per la gent nostra d'aquí, però no quan venen fora i quan tenim relacions. I en el context de lo que ens volem moure, de lo que ens volem convertir en una universitat encara més oberta, encara més internacional. Recordeu que fa un any teníem un 30% i escaig d'estudiants estrangers. Ara hem perdut, però tornarem a tenir-los. Volem que la universitat europea, la EFI University, sigui el nostre camí, per la qual l'única, no ens queda un altre remei que adequar-nos i tenir tot estructurat per poder treballar. Hem de dissenyar i aprovar el nou pla de llengües de l'UAB per al període 2021-25, i això és mandatori perquè s'acaba de terminar el programa anterior. Hem de desplegar el nou web internacional al portal de l'UAB. Això després ho diré en comunicació, però el que volem és canviar una mica les estructures de la web, de manera que la web
normalment sigui de cara enfora i no tant de cara endins. I de cara endins tinguem webs més especialitzades en resposta a necessitats de la nostra comunitat. Hem de reprendre l'activitat de relació acadèmica i cultural en delegacions consulars que s'ha anat perdent i que s'ha estat parada en aquest període. I tenia, per al punt que ve ara, tenia tantes coses que al final he deixat únicament una línia. Era, hem de desplegar i impulsar la EFI University. Jo crec que aquest és un dels grans projectes de l'autònoma. Crec que no podem mirar enrere. Ens hem de convertir en un referent. Hem apostat per un grup d'universitats on hem fet un projecte molt innovador, basat en reptes, en tenir interacció al territori. Ja hem començat, ara mateix estan obertes els reptes per al segon semestre, els alumnes es poden apuntar. Crec que és algo per mi, parlava l'altre dia amb un estudiant i em deia que veia les necessitats que tenia, eren les necessitats internacionals, de com connectar la seva necessitat i la seva formació amb les necessitats i la formació d'altres llocs. Crec que la ETH University pot permetre aquesta mobilitat, aquest treball en paral·lel, aquest treball transversal entre diferents universitats, amb diferents estudiants, amb diferents objectius. I a més donant resposta als reptes que ens vinguin des de la societat, reptes reals, de manera que els nostres estudiants, quan estiguin aprenent a com resoldre problemes. Jo crec que això és un hito sense... que canvia la nostra forma de pensar i de treballar, i crec que és molt important. No segueixo perquè si no m'estaré aquí 20 minuts amb l'ECIO. Llavors passem al següent aspecte, que és comunicació i promoció. Hem de replantejar-nos la configuració de la web, us estava dient fa un moment, perquè les webs no hi ha molta gent. Ara, si seguéssiu aquí, us preguntaré quins de vosaltres utilitza la web de l'Autònoma com a web d'inici. Ningú. I això és un fallo, perquè això és temes de comunicació, ho parlarem, però la web de l'Autònoma l'utilitzen els que entren, són gent que ve a informar-se sobre coses de l'Autònoma, els nostres futurs estudiants, els nostres possibles candidats a treballar, aquests que volen captar talent, quan estan analitzant, venen a la web i analitzen l'Autònoma per la web, perquè no estan aquí. Jo crec que l'han de reconfigurar, l'han de treballar perquè la pàgina d'inici se dirigeixi directament a públic alié a l'Autònoma. I hem de potenciar en la web apartats especialitzats de la comunitat universitària. O sigui que podem tenir una web de recerca, una web internacional, una web de comunicació. Ara ho faig sense llegir i pensant, webs específiques, la de la ETH University, qualsevol tema que sigui una necessitat per la comunitat, que estigui especialitzada i treballada ja, de manera que sigui molt, molt fàcil, i no torneu a dir-me allò que jo també dic on és això que no ho trobo. I me l'han canviat, me l'han intentat millorar i me l'han empallat. No, tenim que fer estructures, la gran no pot estar barrejada la informació de cara fora a la informació de cara dins, i hem de treballar d'una forma clara. Hem d'implementar un pla de comunicació interna adequat als requeriments del campus. Això està relacionat amb el que acabo de dir. Quants de vosaltres heu rebut 50 mails? Llavors ja et cabreges, borres els 50, hi havia un que era molt important en el mig. O quanta informació, quan col·loquem la informació en la pàgina web, no la miren. Quan enviem el correu, hem de veure com fer per fer un pla de comunicació que sigui efectiu i que ens pugui permetre arribar a tota la comunitat amb missatges específics i enviats a mida per cada persona, per cada usuari. Hem de fer una campanya de promoció en línia i innovadora adequada a les necessitats actuals. Estem on estem i hem d'intentar adaptar-nos i promocionar l'Autònoma, perquè al final, com deia... No diré la universitat, però una persona em diu, no, aquells són molt millors. I dic, per què? Home, està clar, surten els diaris, surten allà. Al final, el que pensa la gent no està tan relacionat amb la veritat, sinó aquí que tinc un comunicador, amb com es fa la comunicació. I llavors jo crec que és molt important, a part de que som els millors, comunicar que som els millors i poder tenir una imatge de marca. I finalment hem de definir una unitat de comunicació científica a l'Autònoma, que això ja ho teníem previst, jo crec que és molt important tota la part de comunicació científica adequar-la. Ara aprofitem que ja tenim tot el tema de l'Egreta i tot estructurat i connectat, ara el que hem de fer és muntar un sistema que ens permeti comunicar externament tota l'activitat científica que fem. I això és molt bo perquè ara hem d'aprofitar-nos de la pandèmia que ha fet que la ciència i la recerca
estiguin millor valorats per la comunitat. Llavors hem d'aprofitar allò que nosaltres fem bé. I crec que aquest és l'últim àmbit, no per menys important, sinó perquè estan en ordre, que és el d'alumnat i ocupabilitat. Ja no sé si aguantaré molt més, però segueixo. Integrar en el pla d'acció tutorial de l'UAB tots els plans d'acció tutorial. Ho faré molt ràpid. Ara mateix tenim diferents plans d'accions, un per una banda, un altre per l'altra. El que hem de fer és agafar tots aquells que afecten els alumnats, fer un pla d'acció únic i amb un únic document, homogenitzar-los i unificar-los. El segon és dissenyar el sistema per a la recollida d'indicadors sobre la tutoria acadèmica. Analitzant-lo, no tenim informació, no tenim seguiment, no tenim registre de com es fa la tutoria acadèmica en els diferents graus, en els diferents postgraus, en els diferents nivells. Llavors crec que és molt important, tots ens omplim la boca de l'atenció personalitzada que podem fer aquí a la universitat, a l'autònoma, i la fem majoritàriament. Però hem de tenir proves, indicis, sistemes que ens permeti millorar-lo i utilitzar-lo i quantificar-lo. Jo crec que és un bon repte. Hem de millorar l'accessibilitat dels materials d'aprenentatge i de les metodologies docent. Estic parlant de com estan els documents, com estan tots els materials, què hem de fer. Ara s'ha vist clarament que necessitem, hi ha gent que té dificultats de lectura, d'accés, d'utilització, i llavors hem de fer una anàlisi de tot i fer una millora clara de l'accessibilitat. Hem d'identificar el nivell de competències transversals de l'alumnat i programar una formació per cobrir les possibles mancances. No es fan únicament a través del servei d'ocupabilitat amb els alumnes que van allà. Crec que seria molt important, ja que quan mirem els plans d'estudis tenim molts temes que són competències transversals que podem comunicar, que volem formar els nostres estudiants, hem d'analitzar-los i veure quines coses aconseguim i quines coses no aconseguim. No estem parlant de l'objectiu. Tots vosaltres ho feu perfectament, ho intenteu fer. Però el que hem de fer és un anàlisi. Si no fem aquest anàlisi, no podem corregir en què hem equivocat o com podríem millorar. Hem de desenvolupar activitats de generació d'idees als centres, especialment a l'àmbit d'humanitats, de les ciències socials i activitats específiques per a dones. No baixaré molt al detall, però hem estat fent bastantes coses de generació d'idees. Ens ha ajudat a muntar iniciatives per arribar al mercat, per fer coses d'una forma coordinada. I llavors això normalment en els àmbits més científico-tecnològics és molt natural, però en l'altre àmbit és espectacular. Jo ara no us faré exemples, però jo que he estat durant 4 anys dirigint el parc de recerca he vist coses d'àmbits socials espectaculars. Però el que hem de fer és inventar-los, hem d'ajudar-los, és buscar com interactuar, com juntar amb un advocat, amb un enginyer o coses d'aquest tipus que puguin ser, que donin aspectes diferents. I finalment, bueno, això ja és clar, hem de convocar el programa d'ajuts de l'estudi, un per al segon semestre del curs aquest i el del primer semestre de l'any que ve. Això són coses obligatòries i clares. Dit això, ja acabo, de veritat. No us cansaré molt més. Volia acabar amb una cosa bona. Tinc algun rotllo, no sé si us ho faré o no. Intentaré explicar-vos realment què és el que penso. Crec que la Universitat Autònoma de Barcelona és una universitat molt, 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 molt innovadora. Que són capaços d'adaptar-nos, ens estem fent vells, això és un problema, però tenim moltes capacitats. Llavors, jo crec que necessitem tenir grans projectes per davant per poder lluitar per ells, per poder treballar, per poder-los fer. Jo quan abans us parlava de coses de l'altra banda de l'autopista, del Parc de l'Alba, estava pensant en una cosa que està clara. Ara tots heu sentit que han sortit els, o sortiran, perquè encara no ha sortit la convocatòria, el tema dels fons Covid que ara estan dient-li Next Generation, que tothom hi parla però que encara no s'ha vist la convocatòria, doncs ara farà un mes i alguna cosa, van començar a fer moviments a nivell de la Generalitat i nosaltres ens van moure com a universitat per estar-hi en dos projectes. Un que liderem nosaltres i un altre en el que participem. Els dos dintre del Parc de l'Alba. El que figurem nosaltres
Es diu Districte Beta 30 per la recuperació, transformació i resiliència dels futurs motors socioeconòmics. I el que dirigeix, el que impulsa el parc de el sincrotró és Alba Science and Technology and Innovation Park. Jo crec, bueno, us dic una mica el nostre i els dos hi participem, eh? En el projecte que impulsem nosaltres està l'Autònoma, està Eurecat, està el CREAF, està SECOT, està l'Ajuntament de Cerdanyola. Si us fixeu, el que estem buscant és una estructura flexible, ràpida, que pugui canviar la societat, que és el que crec que busquen aquests fons europeus. Els fons europeus no venen per fer allò que feien abans, que era fer carreteres. Bueno, aquí hi ha més. Nosaltres el que volem aquí és canviar el model de societat, que no se basi tant en el tercer sector, o en el tercer sector també és important, que no es basi tant sobretot en turisme i en altres aspectes, sinó que tinguem molt més valor afegit. Jo crec que això és el que hem de fer com a universitat, intentar impulsar aquest aspecte. Llavors, ens hem juntat l'Autònoma, Eurecat, que és el gran centre tecnològic de Catalunya d'acció, on la notícia seria que si ens ho donguessin, portarien el headquarters, la central, que la tenen ara a Barcelona, a un districte tecnològic, la portarien cap aquí, la portarien al Parc de l'Alba, on està el CREAF, també hi ha instituts de dintre de l'Autònoma, però no, ja, quan he dit Autònoma ja entren tots, o sigui, no estic especificant cap en concret, perquè estem parlant de temes ambientals i d'impacte ambiental, que és una de les paràmetres que ens marca la futura convocatòria. Però està SECOT, jo crec que és molt important quan plantees coses que canvien, que facin d'un viver d'empreses, d'un pol d'atracció tecnològic, que hi hagin, que impulsin, que inverteixin, perquè aquests invertiran diners en la SECOT, és l'associació d'empresaris que té la seva Terrassa, però que és a nivell català, i llavors ells hi participaran i treballaran, perquè ells tenien un projecte i l'han unificat amb el nostre, i finalment l'Ajuntament de Cerdanyola, que seria on ens aniríem, perquè no ens aniríem. Jo, el meu objectiu seria ampliar el campus de l'Autònoma en l'altra direcció, per juntar un sincrotró, que és l'únic que hi ha en tot el sud d'Europa, amb la millor universitat del sud d'Europa. I llavors, una vegada tenim aquesta estructura, el lògic seria a través de l'Avinguda del Coneixement, si no recordo malament el nom del carrer, que juntéssim les dues. L'altre projecte és un projecte que també ens interessa. És el projecte que impulsa el sincrotró Alba, que és el Alba Science Technology and Innovation Park, on estan el sincrotró, està l'Institut de Biologia Molecular de Barcelona, l'IMAP d'aquí de l'Autònoma, del CSIC, l'ICN2, que és un institut en el que estem participant també nosaltres, l'IFAE, un institut creat per nosaltres, i la universitat. Nosaltres allà el que intenten fer és aprofitant el fet de que el sincrotró es té que actualitzar a una nova generació de sincrotrons, aprofitar-lo per col·locar en el seu entorn part d'aquests instituts de ciència i tecnologia, en lloc de col·locar-los en el mercat del peix a Barcelona, doncs col·locar-los en aquí i ser un nou pol d'atracció. Jo crec que al final juntarem els dos projectes i farem un projecte de canvi social i de canvi tecnològic en l'àmbit del parc de l'Alba, que jo ja li dic a l'alcalde Cerdanyola que el que voldria és que fos el parc de l'Alba UAB, perquè, o el parc UAB Alba, em dona igual, perquè vull que nosaltres estiguem implicats en allà. Jo crec que ara amb això ja us he dit més del que esperava, o igual no, però sí, en temps, i llavors l'únic és desitjar-vos bones vacances i bon Nadal, i llavors ara ja passo a les preguntes o el que vulgueu. Molt bé, moltes gràcies, rector. Ara, de fet, ja fa una estoneta que estic recollint paraules. Fins ara porto recollides 5. Si us sembla, durant 3-4 minuts aneu demanant paraules i doncs en 3 o 4 minuts ja tindrem la llista tancada de paraules demanades. Us recordo que per demanar paraula no es fa servir l'aplicatiu d'aixecar la mà, sinó que és a partir del xat, en el que heu de donar la paraula especificant si és a títol personal, col·lectiu, si sou PAS, estudiants, PDI i el nom, naturalment. Per tant, aviam, acaba d'entrar un altre.
De moment hi ha 7 paraules demanades, s'han afegit 2. Hi ha algú més que vulgui intervenir en aquest primer torn? Doncs, si no s'incorpora ningú més, ja podríem procedir. En primer lloc, i per ordre de petició, ha demanat la paraula en Jordi Bartolomé, a títol individual del col·lectiu PDI. Ho recordo, això sí, ho recordo que en principi el que està previst i la tradició dels darrers claustres és que en un primer torn de paraules l'extensió màxima, no la mínima, sinó la màxima, són 5 minuts i que, a no ser que hi hagi un nombre llarguíssim de paraules, que en aquest cas ho baixem a 3, però tenint en compte que són 7 intervencions, us demano, com sempre, que us ajusteu a aquest límit de 5 minuts per paraula. I insisteixo que en primer lloc ha demanat la paraula en Jordi Bartolomé, del col·lectiu PDI i a títol individual. No se't sent, Jordi. Espera un moment, Jordi, que, perdona, ara segurament que és un problema tècnic. Ara esperem un segon, perquè teníem dos models i ara ens estan dient que espereu un segon. Jordi, sembla que està, pots parlar. Gràcies a tu, Jordi. Ara intervé en Coqui Gassiot en representació de 7 claustrals del col·lectiu PAS. Endavant, Coqui.
gràcies a tu, Goki. Pensava que faries una intervenció més llarga. Sí, t'ho agraeixo, t'ho agraeixo. Escolta, passem a la tercera paraula, Gabriel Isard, a títol individual per part del PDI. Jo vull fer només dues puntualitzacions, dos temes sobre la taula que han sortit indirectament i veiem si hi havia alguna possibilitat de tractar-los directament. Perdó, se m'escolta? Sí, no? Afirmatiu. Va, perdó, disculpeu. Segueixo. Doncs els dos temes que vull tractar, un té a veure amb el tema de la internacionalització. I en aquest sentit, comentar que hi ha un programa molt important dins la FUAP i de l'Autònoma, que és Study Abroad, que és el programa que acull molts estudiants estrangers i que des del mes de març està parat. I voldria saber si, a part de l'activitat presencial, que se suposa que tornarà quan torni el Covid, s'han pres algunes mesures o no, o si se'n podran prendre de cara a intentar crear nous productes, noves formes de poder-ho. De poder continuar amb aquesta activitat de forma notable com s'ha fet fins ara. I la segona també és una consideració molt m'ha agradat molt que es parlés de que els màsters propis tenen també aquests criteris de qualitat que s'apliquen en qualsevol màster oficial, però en aquest sentit també voldria, diguem-ne, preguntar si en aquest canvi que es vol proposar i que, insisteixo, em sembla molt bé i que és molt adequat per poder tenir aquest prestigi també en aquest àmbit, també l'escola de postgrau ajudarà amb que agilitzar processos i agilitzar el tema dels tràmits de relació amb els estudiants, com per exemple les matrícules o la obtenció dels títols finalment, aquest tipus de coses operatives que a vegades els coordinadors dels màsters propis tenim més dificultats a tenir un diàleg fluid. Aquests són els dos punts que hauria d'estar. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies. Pren la paraula ara a Ser Clavero, a títol individual i en representació del col·lectiu PAS. Hola, bona tarda. A mi m'agradaria començar per un comentari sobre la presentació que s'ha fet avui. Jo crec que hi ha un problema conceptual respecte a què són objectius estratègics, ja que en la presentació s'inclouen numerosos objectius que són més de caire operatiu, com pot ser la implementació del nou model de suport departamental. Per tant, jo crec que s'hauria de concretar molt millor tot el que és el desenvolupament d'un pla estratègic en els plans operatius. I per l'altra banda, jo tinc una pregunta, que és on és la vicegerència d'organització? Ja que en el programa apareixia que ens cal una vicegerència de persones per a dur a terme una planificació correcta i una adaptació òptima a les circumstàncies canviants. Anomenarem una persona o reestructurarem l'actual vicegerència? Moltes gràcies. Gràcies a tu. Tens la paraula ara en Daniel Gamper, a títol individual, PDI. Hola. Hola, bon dia. Se'm sent? Sí, oi? Val. Res, només volia comentar, primer de tot, agrair la presentació al rector i bé, agrair-los també que en aquestes situacions doncs, tinguin el coratge de fer-se càrrec de la universitat. Voldria comentar, en la presentació s'ha dit alguna cosa sobre les places de lector. Jo he estat director del Departament de Filosofia durant els darrers 6 anys i haig de dir que en el meu departament només hi ha hagut un concurs de lector. Hi ha hagut nombroses jubilacions. Hem augmentat d'una manera radical el nombre de professors associats. Crec que aquest és un problema que no només es dona al meu departament, sinó que es dona arreu. I en relació a la intervenció que ha fet el rector pel que fa a la revisió del model de priorització de places de lector, no m'ha quedat molt clar quin és el problema que ha assenyalat. Ha parlat de la mida dels departaments com a quelcom que podia desajustar el repartiment de les places, però jo tinc entès que no és la mida dels departaments el criteri, sinó que és més aviat la mida de les àrees. Aleshores, voldria saber si és que
Potser volia dir una cosa i n'ha dit una altra. I també voldria saber què és el que... quin tipus, si esteu pensant en alguna mena de solució, si la podeu avançar o en alguna mena de correcció. I voldria destacar el fet que jo crec que aquest és un tema absolutament prioritari pel que fa a la renovació de la plantilla, pel que fa al fet de poder imaginar departaments i docències doncs, adaptades a noves situacions, no? I també per mirar d'apaivagar l'efecte pervers que té la presència massificada de professors associats i la dificultat que això posa també als equips de direcció dels departaments. I també un eventual problema pel que fa a la qualitat de la docència. Res més, moltes gràcies. Molt bé, gràcies. Pren la paraula ara en Jaume Ferrés, PDI, a títol individual. Bon dia, moltes gràcies. En primer lloc, em presento, soc Jaume Ferrés, degà de la Facultat de Biociències, i tot i que parlo a títol individual, parlo també com a responsable d'un dels centres. Estoy mañando. Hola? Estoy mañando. Estoy mañando. Bé, algú té un micròfon obert. Eh? Algú té un micròfon obert. Ja està parlant amb una criatura. Bé, jo segueixo, si em permeteu. Com deia, parlo com a responsable d'un dels centres. Agraeixo moltíssim al rector i al seu equip que hagi preparat aquest pla d'acció amb les línies prioritàries o objectius estratègics per l'any 2021. En molts aspectes penso que són aspectes que s'havien d'entomar i que durant la campanya doncs, es van posar damunt de la taula i us agraeixo que molts d'ells els hàgiu incorporat. Però m'ha deixat una mica preocupat, o hauria de dir bastant preocupat, que no hi ha ni una sola mesura en l'àmbit econòmic que ens ajudi a augmentar i mantenir la qualitat docent dels nostres estudis. I us asseguro que ho he buscat, eh? I he escoltat atentament el rector. Però ni en la, diguem, a l'apartat del vicerrectorat d'estudis, ni el d'acreditació de la qualitat, ni en el d'economia, ni el de campus, territori i sostenibilitat, he trobat una sola línia que parli d'augmentar la qualitat dels nostres estudis en base a una sèrie d'inversions. I em preocupa especialment més perquè, no per la situació econòmica, que és dolenta, sinó perquè s'ha parlat al final de tot d'una sèrie d'inversions que vindran en fons Covid orientats cap a la innovació tecnològica, cap als temes mediambientals, etc, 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 on hi ha una sinergia important de la UAB amb institucions de la mateixa UAB i altres d'externes, el qual està molt bé, però em preocupa que aquests diners, evidentment quan arribin, no es destinin ni un sol euro a millorar la nostra qualitat docent. I ho dic perquè, primer, no s'ha parlat d'un pla d'inversions docents per l'adquisició, per exemple, de material, per exemple, per fer pràctiques de laboratori, per posar un exemple, o per renovar l'equipament informàtic de les aules d'informàtica, o per millorar altres elements que són importantíssims per fer una docència de qualitat i continuar fent una docència de qualitat, que ara l'estem fent i que potser la podem perdre. Tampoc s'ha parlat del pla d'inversions universitàries, del PIU, que és un capítol que correspon a l'àmbit de campus, territori i sostenibilitat. Quines inversions hi hauran el proper any en el PIU? Aquesta és la gran pregunta. Si arriben fons addicionals, hi hauran part d'aquests fons que es destinaran a les obres necessàries per al manteniment i la remodelació d'uns espais, d'uns edificis que en molts casos tenen més de 50 anys d'antiguitat? No n'heu parlat d'això i crec que és important parlar-ne. Com també és molt important que comenceu a concretar tots aquests grans projectes que es faran a l'altra banda de la B30, en el Parc de l'Alba. No n'hi ha prou en dir serem una colla de doncs, institucions molt benvingudes. Ens heu de concretar
quins són els projectes que voleu fer, com els voleu fer, si hi haurà part dels instituts que es traslladaran allà, quines instal·lacions hi hauran, etc, etc, etc. Gràcies. Molt bé, gràcies. Prenem la paraula ara en Pere Issàs, PDI, a títol individual també. Hola, bon dia a tothom. Molt, molt breument, telegràficament gairebé. En primer lloc, m'afegeixo també als agraïments per la convocatòria d'aquest claustre i la presentació del pla d'acció de l'equip de govern per l'any 2021. La situació en la que ens movem és certament molt, molt difícil. El claustre aquest està doncs, en el seu punt final, per tant, podia amb facilitat esperar-se més endavant per fer aquesta presentació i en un nou claustre. Jo crec que el fet de que s'hagi convocat i que se'ns hagi explicat avui doncs és d'agrair i és una mostra de no esperar les coses quan els calendaris doncs, força no exigeixen que es vagin fent les passes necessàries. És cert que moltes de les formulacions del pla tenen un gran nivell de generalitat, no? I que en molts casos és impossible doncs, no compartir-ho del tot, no? Perquè millorar, incrementar, potenciar, etc., doncs tots estem d'acord, no? Ara bé, jo crec que era important el que es fixés sobre el paper, perquè en definitiva aquest és el contracte, encara que no hi hagi el nivell suficient de concreció que guiarà les actuacions efectives, no? Però és el contracte de l'actuació de l'equip en aquest any 2021. Un any 2021 en el que aquest pla d'acció estarà inevitablement condicionat, com ho estarem en tots els plans de la vida universitària, per al Covid. Probablement, i esperem que sigui així, en els últims mesos de l'any, en l'inici del següent curs ja no sigui així, però, evidentment, en els propers mesos aquest condicionant hi serà i probablement de manera notablement severa. En aquest sentit, jo vull aplaudir i animar, si cal, en el que ha dit el rector en l'inici de la seva intervenció, de demanar, negociar, la possibilitat d'una major presencialitat en els propers mesos en l'activitat de la nostra universitat. Hi ha coses que es fan difícils d'entendre, el perquè sí unes coses, no unes altres, que alguns àmbits tinguin un determinat grau de priorització i altres no, però bé, jo no entraré en aquesta, diguem, en especular o en allargar sobre aquesta qüestió. Crec que sí que hi ha un acord bastant extens, no a la nostra universitat, però el que jo conec a totes, que cal recuperar en la mesura del possible i amb totes les garanties la màxima presencialitat. I per acabar, si el panorama no és prou favorable perquè aconseguim efectivament aquesta major presencialitat, jo demanaria que es revisés l'organització del suport dels serveis al campus. Perquè els mesos d'estat d'alarma en la seva primera edició i de confinament domiciliari, doncs vam fer tots plegats el que podíem fer en aquelles circumstàncies. Vam aconseguir millorar la situació a partir del mes de juny i en els inicis del curs i ens vam trobar a l'octubre amb una nova restricció molt, molt, molt severa. Si haguéssim de mantenir o tornar, excepte el confinament màxim i extrem domiciliari, restriccions molt severes, jo crec que s'hauria d'assegurar el funcionament suficient dels serveis necessaris per l'activitat presencial i per aquella que no pot virtual, dic, i per aquella que no pot ser virtual, que ha de ser presencial, i que són activitats de docència, però també són activitats de recerca. I en aquest període, d'aquests dos mesos últims, no, des de final d'octubre fins ara, jo crec que
em consta, vaja, que molts professors han tingut problemes per la dificultat de solucionar problemes derivats d'aquest insuficient suport tant per activitats docents com per activitats de recerca. Amb totes les mesures de seguretat, amb totes les condicions, però si s'hagués de continuar amb aquesta situació, jo crec que s'hauria de revisar per assegurar els mínims suficients que no comportin que moltes vegades, i també em consta i m'ha passat a mi personalment, de tenir que solucionar problemes que no són propis de professors o del cas que ha sigut del meu cas i que havien de compensar aquesta insuficient cobertura de serveis essencials. Gràcies. Gràcies. En darrer terme, pren la paraula en Josep Rialp, PDI a títol individual, també. Hola, bon dia. Em podeu sentir? Sí? Bueno, primer us demano excuses perquè la càmera no funciona i no podeu veure, però bueno, com a mínim em podeu escoltar. El primer que voldria fer és agrair la informació que ens ha proporcionat el rector envers les línies prioritàries pel proper any. En la seva presentació s'ha fet esment a la nova normativa de càrrecs. I en relació a aquesta nova normativa, us he de comentar que tres coordinadors de màsters oficials, professors, professores del Departament d'Empresa han rebut un e-mail informant-los d'una nòmina negativa. Segons la informació rebuda, la modificació s'hauria d'haver dut a terme durant els primers mesos de l'exercici 2020, però no es va iniciar el procés fins al juny i no es va tenir l'estructura dels centres fins al tercer trimestre i no s'ha pogut gestionar fins a aquesta nòmina. Si no estic equivocat, la nova normativa no parlava d'un caràcter retroactiu a partir del gener del 2020. Per tant, jo demano que es facin les gestions oportunes per retirar aquesta nòmina negativa. Moltes gràcies. Té la paraula el rector. Molt bé. Gràcies. Intentaré ser breu i aniré contestant per l'ordre que haveu dit. A veure, primera, el Jordi deia que si teníem algun pla o estratègia per ajustar el desequilibri entre funcionaris i laborals, jo crec que ja està posat en marxa, està proposat, que estem buscant, hem ofertat a tothom que el que serien agregats que vulguin passar a funcionaris a treure la plaça, i llavors ara mateix tenim més sol·licitud que les que sembla ser. Ara estic, no el porto jo i encara hi estem en una fase prèvia. Llavors, en principi ja tenim gent, llavors ara tenim que veure el procediment per veure quines d'aquestes places es reconverteixen i es treuen, i això ens permetrà, a més d'equilibrar, poder treure més places a concurs. La segona pregunta deia si el programa és sabàtic. A mi m'agradaria dir que sí. Aquest any te dic no, però espero que l'any que ve en aquest lloc pugui dir que sí, però jo crec que és bàsic tenir un programa sabàtic, i ara tots recordeu que ja fa molts anys que es van eliminar i jo crec que és important tenir un programa sabàtic. Ara mateix el que tenim un problema és econòmic, en una situació on el cost del funcionament és molt més gran que fa 10 anys, tenim un 20% menys de pressupost, és impossible, però en quan puguem ho farem. El tema de la Greta amigable, en principi és una instal·lació, és un programa comercial que està connectat amb tots els sistemes, de manera que la majoria de les coses les tindria que agafar automàticament i funcionar. Hi ha algun problema, i sobretot en la primera fase, perquè ens van proposar des del primer dia que totes les dades que estiguessin fossin adquirides, per la qual està tenint problemes. Us animo a que qualsevol problema ho envieu a la unitat, perquè em consta que hi ha diverses persones treballant a intentar millorar i reforçar. És un programa comercial que ens hem fet a mida, no hem fet a mida, sinó que hem ajustat a mida per nosaltres, i que som els primers. Jo crec que en principi el potencial que té és molt gran, ja sé que té problemes, sobretot quan l'estàs implementant. Teòricament, per exemple, no tindria que tenir duplicitat perquè algú l'havia col·locat més malament les coses, tindria que funcionar d'una forma automàtica, però bueno, insisteixo, envia'ns a la unitat responsable perquè les crítiques concretes per poder millorar-lo. Coqui, uf, tinc moltes coses. A més tinc tinc un pendent parlar segurament alguna. Primer, agrair-vos no a la candidatura, sinó ara per sort o per desgràcia, ja som a l'equip de govern. I ja saps, perquè ho saps, a mi el tema de seguretat i salut em preocupa molt, molt.
I crec, ho he intentat dir, el que passa que hi ha molta vegada, molts m'heu dit, és que no has baixat a concret, és que, bueno, m'he estat una hora. I em podria haver estat tres o quatre, perquè a més si entro a detall d'algunes coses m'agraden. També us he de demanar, i això ja és per algunes coses que diré després, fa un mes que m'ha arribat, fa un mes. El primer dia van decidir que volien fer això, estar aquí, el primer dia. I estar tantes vegades com faci falta i donar rendiment de comptes i explicar-nos a tots. I per mi era més còmode dir, sembla que el Pere ho deia abans, i bueno, no he fet res, total, fa un mes, podem esperar. No, jo crec que s'ha de fer i és important. Llavors, el nostre plantejament és intentar no prioritzar l'activitat sobre la salut, al contrari. Però jo crec que no estem fent res, i si hi ha algú que s'està fent malament, m'agradaria saber-lo. Nosaltres, mai. O sigui, jo ahir a la tarda havia hagut un incident i per evitar problemes van dir que no vingui ningú, que no tingui obligatòriament que venir. Jo crec que la informació que tinc, si tinc alguna cosa equivocada, Coqui, fes-me-la saber perquè ja ho saps que ho necessito. Però jo crec que és la voluntat de tots i cadascun dels membres de l'equip. Volem treballar, perquè hi ha molta gent que ens està demanant activitat i que estiguem aquí amb unes condicions que estem complint, espero, jo hi crec, segur, estem complint a rajatabla les mesures, inclús amb més restriccions, o deuríem fer-lo, de les que marca la llei. Jo crec que no podem baixar la guàrdia en cap moment, en cap moment. Quan demanes el llista de proves a la gerència, jo no sé exactament ara, no t'ho contestaré, però jo crec que no tenim cap problema, al contrari, de fer públic qualsevol cosa que necessiti un comitè o que necessiti un grup. Jo crec que tot allò que és públic i té que ser. Si algú he parlat sempre, és de transparència. El tema de l'interlocutor, jo crec que hi haurà un polític i hi haurà un tècnic, si cadascú té la seva funció. No baixo ara el detall, si vols ja ho parlarem, però jo crec que, en principi, quan estem parlant del tema de salut, i crec que ho hem dit, el responsable polític és el Pep, i els tècnics són els que siguin. En principi, no, ara no vull entrar, ja cadascú té una funció i unes funcions diferents. Em preguntes què farem, si respectarem o si recolzarem, si farem alguna cosa per complir els acords de claustre. Clar, un acord de claustre és per complir-lo, no té sentit tenir un acord de claustre per no complir-lo. Jo ara no sóc conscient de quins són els acords que no hem complert o que sí que hem complert, no intentaré. Hi ha algunes coses que són un acord d'un claustre que no podem complir perquè no depèn de nosaltres, i no, però aquell que sigui possible que puguem fer, i jo ja et dic, demano que em faci una llista de coses que facin i ja posarem en l'ordre que toqui. Està claríssim, si no, no tindria sentit. O sigui, el motiu que ens col·loquem, el claustre és el màxim òrgan de representació de la universitat. I llavors, si venim aquí és perquè i decidim el claustre que és sobirà i decide el que sigui, nosaltres tenim que intentar aplicar-lo. Ara, no sé ara a quin et refereixes, si hi ha coses que no podem aplicar perquè no depenen de nosaltres, és una declaració, jo la declaració la defensaré sempre, però actuar, tot allò que sigui en les nostres mans, ho farem. Em demanes una cosa, bueno, me demana el Pompas, ja també, a veure, hem col·locat la paraula RLT en els dos llocs, hem col·locat les coses i tenim clar. Jo, ja sabeu que la història, tot té una història i tot té un moment. Crec que quan nosaltres parlem de... M'he deixat aquí al costat les dues transparències. Quan estem parlant d'organització i quan jo vas demanar, perquè us asseguro que quan vas demanar als vicerrectors i als responsables que em fessin arribar el material, em fan fer arribar alguns 3 i 4 pàgines. I jo, per no fer-lo enorme, em vaig retallar a una pàgina. A més, van decidir que tenien que ser funcions, coses que poguessin garantir fetes durant el 2021. En alguns casos m'heu dit que hi havia generalitat, sí, perquè no podem baixar a concretar, jo entenc aquesta reunió. Si voleu dades, us les donarem, no tinc cap problema. Però el que estaven dient és, hi ha una problemàtica diferent. Tots sabeu que el tema de les places docents van en unes funcions totalment diferents que les places de pas. I per això tenen una funció diferent. Tinc clar que quan estem parlant, he dit que el pla de formació serà únic, estic dient que es farà es farà pública la RLT, però ho hem dit per EPDI i l'hem fet per pas. Mai havíem parlat d'altres coses. I llavors, el que passa és que els procediments que tenen una cosa i l'altra són diferents. Tens raó i tot el que dius, i l'altre dia, fa uns dies, estàvem parlant en un Consell de Govern, que
que parlaven què passa amb el pas, i no, per mi és importantíssim. El que passa és que tenim una sèrie de problemes que són diferents, i les hem d'actuar, i quan parlem en general de tot. Jo intento, no sé si ho aconsegueixo o no, parlo del personal de l'autònoma, i com penso és que ni els profes poden anar sols, i dic profes per dir-ho així, ni el pas pot anar sol, ni res, tenim que anar tots a l'una, i tots som membres i treballadors de la universitat, i tots treballem per el mateix, per aconseguir que això funcioni, i que funcioni significa que fem una bona recerca, que fem una bona docència, que tinguem un bon rendiment, i per mi és tot, i necessitem a tots. Després ja et dic que insisteixo que els paràmetres són específics. Ja suposo que com portem poc temps, deixaré una mica de marge i entrarem a parlar i a intentar buscar. Gabriel, em parles de la internacionalització, per mi és molt important, molt important. Ho he dit i ho dic, llavors l'estudi de Brot es va parar perquè no quedava un altre remei, perquè no hi havia, però no, ningú ha dit que el pari, sinó que intentarem mantenir-lo i intentarem fer accions específiques. L'any passat únicament es va poder fer a l'estiu coses que eren de tipus no presencial. Jo hi confio molt perquè tinc confiança en la ciència i en que a la pandèmia millori significativament, i si millora significativament podrem començar a fer publicitat i aconseguir que vingui gent el més ràpid possible. Però si no canvia molt serà difícil de tenir un gran èxit, però això no significa que anem a deixar. Jo estava orgullós quan he parlat avui, he dit que hi havia un 30% de personal d'estudiants estrangers, perquè crec que és un dels indicis de qualitat que ens marca. Si no ho féssim bé, no ho aconseguiríem. I a nivell de grau tenim únicament, dic únicament, tenim al voltant de l'11 o el 12% d'estrangers. A mi encara m'agradaria més. La IECI University va en aquesta direcció, i totes les accions que penseu que podem fer i aplicar estic a la vostra disposició. Bon, estem, perquè és tot l'equip. Quan parlaves de màster propi de qualitat, està clar, i dius, m'ajudaran, clar, és que tot això s'ha d'impulsar, i ho està impulsant l'escola de postgrau. I quan estem parlant de l'escola de postgrau, estem parlant de la mateixa vicerrectora. Hem decidit que hi hagués únicament una vicerrectora que portés tota la part de formativa, des de el que serien els graus, els postgraus, que fos únicament un únic sistema. Sí que tenim físicament a l'escola de postgrau per poder fer aquest tipus d'accions, però en principi tindràs tot el suport. Demanem qualitat, però ho farem d'una forma conjunta i treballant. Ja, crec que... Ansel Clavero. Perdona per el llenguatge. En tema temes d'operatius, estratègics, insisteixo en el mateix que he dit abans. He dit, he intentat ser no pesat, si fer una cosa que fos per tothom. El que sí que t'intento dir, i ho deia, és que intentarem alinear, i llavors ho hem fet de pressa i corrent, perquè ho hem fet en menys d'un mes, i llavors tenim que intentar canviarem més coses, i he dit abans que intentarem alinear i visualitzar amb un aplicatiu que sigui transparent, que pugueu veure com s'estan executant cadascuna de les accions. Sí que, insisteixo, ho he dit abans, les coses són segurament massa generals, perquè no pots arribar a dir cadascuna de les pàgines, si no hagués estat, bueno, tipo, ja a mi em veig com el cubano desaparegut, i llavors és complicat. Quan deies el vicegerent d'organització amb persones, ho van dir i ho farem. Ho van dir i ho farem. Hi haurà una vicegerència de persones. No he dit què, com i quan, perquè si ens deixeu una miqueta de marge necessitem analitzar-lo i no fer-lo amb l'estómac, sinó fer-lo amb el cap. I tindreu la resposta de com ho farem exactament en breu. Però en principi hi haurà persona. No tornarem a fer un canvi, que era un canvi temporal, sinó que farem una acció específica que considerem que és important. Manel... A veure, deies el tema de les places de lector, que no t'havien arribat. Mira, si ho sé, que el meu departament ha passat exactament el mateix que en el teu. Això no ha passat en un, ni ha passat en dos, ha passat en molts. Tenim un sistema que és públic, on tothom sap el rànquing, quan et tocarà i quan no et tocarà, i podem preveure-ho. I quan he dit departament, tens raó, volia dir àrees de coneixement, perquè la majoria coincideix, però ha estat un error meu, perquè jo l'identifico, però tenim àrees de coneixement, no estic dient que anem a canviar-lo. Nosaltres el que estem dient és
Primer, a mi, el número d'associats, que no ho he dit en la presentació, vull disminuir-lo, i l'única manera de disminuir el número d'associats és que hi hagi canvis substancials tant en el finançament en aquest moment, perquè el que seria la tassa de reposició i la capacitat de contractació, que eren els dos limitants que ens marcaven durant molts anys, en aquest moment han desaparegut. I si han desaparegut aquests limitants, l'única cosa que ens queda per poder fer un canvi real i poder començar a contractar i a treballar d'una forma que tindrien que ser, seria amb diners. El que hem dit és que farem una RLT, que farem una organització perquè sigui públic, quin és el personal que tindries que tenir tu en el teu departament i quan és el que tens de veritat, i poder fer un pla estratègic. També hem dit que hi ha algunes mancances, en alguns errors o algunes o imprecisions, per no dir res, que és, hem vist, i quan jo parlava abans de departaments petits, parlem d'àrees de coneixement petites, una àrea de coneixement petita, si una persona se li jubila o se'n va, si té 5 persones, ha perdut el 20% de la plantilla. Un departament, segurament com el teu, que pot tenir 30 o 40 persones, si perd una persona, o dos o tres, no ha perdut ni el 10%. Llavors, des del punt de vista de rànquing, això falla. Això no significa que no tingui aquesta necessitat. I això que hem detectat, amb altres coses i matitzacions, és el que intentarem veure com ho podem arreglar. Me'n demanava si teníem la solució. No la tenim. M'he compromès, ho vaig comprometre en campanya, que ho faríem el més ràpid possible, i vaig parlar en un temps molt curt. Estem intentant analitzar-lo, l'hem col·locat aquí perquè quedés clar que el volíem fer sí o sí. Jaume, no et preocupis, de veritat. Ja em preocupo jo per tu. Dius, no has posat cap cosa que siguin les ajudes econòmiques per millorar la qualitat. No l'he posat. Si no tenim un duro. Fas broma, ara vaig a... El que sí que he dit, i ho he dit, és que espero que canviï el model de finançament, que canvien les coses, que puguem fer accions específiques. Això no ho he dit quan, perquè no sé quantificar-lo, he dit que el model que faré, que estem treballant en tenir un pressupost, que jo volia tenir el pressupost de la Generalitat per veure aquestes accions que m'han dit que faran, a veure com es veuen. Si tenim més diners i si tenim més disponibilitat, farem moltes coses. I he parlat, i del PIU he parlat, tenim més PIU, i tu em deies, però a veure, no has dit com els gastaràs. Tu saps que jo vas parlar amb tu i amb molts més perquè vas dir sempre el mateix. Farem un mecanisme transparent, clar, que dirà per què, com i quan. Posarem un rànquing. Si únicament hi ha un euro, a qui es dedica? Si hi ha dos, a qui es dedica? Si hi ha cinc, a qui es dedica? I això ho farem. No hem entrat en aquest detall. He dit que espero que hi hagi bastant més diners de PIU, espero que hi hagi bastant més diners, i quan parlo de PIU, també estic parlant de lo que seria el tema d'inversions docents. Si algú... A veure, jo quan parlo de que hem perdut una generació de persones, però hem perdut 10 anys d'inversions. És molt greu, molt greu. Llavors, hem de renovar tota la instal·lació, tot, hem de canviar. Han canviat procediments, han canviat mecanismes, han canviat moltes coses i necessitem diners. No sé quants diners tindrem. Com no sé quants diners tindrem, no puc dir quan posaré i quan no posaré. No hem baixat aquest detall. El que puc garantir-te és que això és una prioritat nostra. Sense quantificar-la, ho sento. Portem un mes i no sabem quants diners tindrem. Jo ja us he dit al principi, ja crec que he parlat, porto un mes i ja m'he reunit en 250, no sé quanta gent, demà amb el conseller, i ja sabeu el que li diré. Parlaré de Covid, però parlaré de diners. I parlaré de la diferència del model de finançament de la Universitat Autònoma de Barcelona, que és injust. És injust i durant molts anys. I no puc admetre, ara ja, perdona, que m'estic enfadant perquè estic recordant una reunió on algú va dir, home, és que si jo no tinc dèficit tindria que rebre els mateixos diners, perquè és que fas una bona gestió. Dic, no, estic parlant d'una altra universitat, no fa una bona gestió. Té un finançament? Anava a dir injust, però al revés que el meu. Bueno, el meu, el nostre. El sistema no funciona bé i ho penso defensar. I llavors això, que ho tinguis clar. I en quan hi hagi diners, farem accions concretes. Farem accions concretes. Seran públiques, seran transparents. I intentarem dedicar el màxim possible. Quan parlaves dels projectes, els projectes ni han sortit la convocatòria. Quan he explicat els projectes de l'altre, era una mica per indicar-vos cap a on estaven anant. No he explicat, Jo hi ha més temes com l'Hospital del Mar, com un projecte amb Sabadell, com hi ha temes amb Barcelona, hi ha més projectes. Hi ha projectes que estan en marxa, era únicament a nivell de camí. Són projectes que no ens costaran un duro. O sigui, no estem proposant col·locar diners i cofinançament. Nosaltres el que estem dient és, si aconseguim col·locar coses que siguin punteres i estratègiques, si a més, com pot passar, jo us he dit abans que hi havia gent de l'IFAE o temes de servei científic o tècnic que puguin anar a l'altra banda de l'autopista, d'una forma coordinada, transparent, clara i tothom d'acord, això farà crear huecos dintre, forats que podrem utilitzar per altres coses. O sigui, jo tinc clar que hi ha
aquests projectes ni s'han presentat, únicament hi ha una fulla d'especificacions, ens hem col·locat ràpidament, perquè quan surti la convocatòria, sortim nosaltres en la convocatòria, perquè ja sabeu històricament que en algunes coses que són estratègiques, surt el projecte i ja està donat. I llavors nosaltres volíem estar abans que estigui donat. I és a dir que tenim més projectes, però aquests d'aquí no he passat a detall perquè encara no s'han definit. Quan es tinguin que presentar, es definiran. Encara no s'han presentat. Pere Isars, a veure, gràcies. Gràcies. A veure, el tema de la presencialitat, ja no, és que intentaré tornar-ho a repetir, eh? La directora general d'universitat ha rebut de part de la Maria Valdés, que és la membre que va a la comissió, a la CEPOA, ha estat matxacant-la regularment, fins que va aconseguir que parléssim en salut i estiguessin d'acord en incloure en les diferents fases de la escalada de la universitat. Això va ser el primer punt. Una vegada estaven ja acordats i aprovats, en lloc d'avançar en la desescalada, van anar cap a... primer ens van paralitzar i després van anar enrere. Per la qual cosa, allò és on estem. En algunes coses que corren per ahir, ja corren que està a la universitat. Per si de cas no estaven, jo demà em reuneixo amb el conseller i amb el secretari d'universitats. Ells, en el CIC passat, del divendres passat, van dir que estava aprovat i acordat i que hi hauria la universitat estaria desescalada. Però per si de cas vaig. Per si de cas, perquè tampoc em fio, quedo el 14 de gener amb la consellera de Salut, per tornar-la a repetir. Però és que ahir em vaig portar la gran sorpresa, i per això us l'he dit avui, és que el doctor Arguimon, que és una persona que d'aquest tema sap una mica, jo li faig una proposta molt conservadora, però que marqués un camí i una direcció, i em diu que m'he quedat curt, que ell opina que té que haver molta més presencialitat a les universitats. I jo estic molt content. Després em diu, pel 14 de gener no sé si ho veuràs. I jo li dic que no, que el 14 de gener no, que el 14 de febrer o el 10, el dia que comencem el segon semestre, jo ja tinc prou. I jo confio en que això passarà. No tinc proves, eh? O sigui, confio perquè veig que està tothom molt, molt convençut. I no estem utilitzant arguments de que si aquests, que si aquells, perquè a mi la consellera, ja ho he dit, ja he parlat amb ella, em va dir que si d'ella depengués tancaria tot. Això fa 2 setmanes, eh? O sigui, no, però jo li intentava donar arguments i em va dir, si no és un tema d'arguments, és un tema de quina és la situació de salut. I, bueno, nosaltres a les teves ordres, però no es putegis, no es col·loquis pitjor que els altres. I una mica, perdoneu, però de totes maneres, el tema de la reorganització de serveis i campus, totalment d'acord, o sigui, és que no ja ni entro a contestar-te, estic d'acord, intentaré analitzar-lo i qualsevol mancança corregir-la. I queda únicament una resposta, que era el Josep Rial. Tinc la resposta que la secretaria me l'ha donat ja per escrit, perquè jo sabia alguna cosa, però ara ja me l'ha donat per escrit. Estem treballant amb el vicerrector d'Economia i la unitat que toca per resoldre-ho. En principi, ahir ens va arribar la informació i avui ja s'està treballant i en principi estarà arreglat. Per la teva tranquil·litat, aquestes nòmines negatives, a mi em va arribar el mes passat també, un error. O sigui, crec que són errors i els arreglarem. Jo ja he contestat. Molt bé, doncs gràcies, rector. Ara obriríem un segon torn de paraules. De moment, pel xat han arribat 2 propostes, però si us sembla esperem 3 minutets i aviam si algú més vol intervenir. Aprofito per recordar que en aquest segon torn de paraules el que tenim previst és que la durada màxima sigui de 3 minuts. I penseu que després hi haurà un segon punt de l'ordre del dia, que és el torn obert de paraules. De manera que, si voleu, podem ja donar pas a les paraules. Ja dic que hi ha 2 paraules demanades. En primer lloc, Marta Bertran, degana de Ciències de l'Educació. Quan vulguis. Bon dia. En primer lloc, doncs, agrair també aquest claustre extraordinari per exposar les línies de treball en aquest futur immediat durant aquest primer any i poder saber una mica per on aniran els 13 i el que podem esperar a partir d'ara. Suposo que molts dels temes es podran anar concretant amb les diferents comissions, però jo de moment el que voldria fer és reforçar 2 de les intervencions que s'han fet prèviament. Començaré per la darrera que volia reforçar,
que era la que havia fet el director del Departament d'Empresa, en Josep Rial, en relació a aquesta qüestió de les nòmines negatives. En el cas de la Facultat de Ciències de l'Educació, el nombre de nòmines negatives que afecten a tot un any de compensació per càrrec és de 5 càrrecs. Fins al moment a nosaltres no ens havien dit que això havia estat un error. Espero que en el nostre cas també s'estudiï de la mateixa manera i també pugui arribar-se a la mateixa situació i que també sigui un error que hagi de ser solventat en breu. En aquest cas, un dels temes que jo volia proposar, a part d'aquest que ja he avançat, és el fet de l'estructura de càrrecs i el fet de la inversió en la qualitat en la docència, atès que l'estructura de càrrecs també té una incidència clara en la qualitat de la docència, atès que són professorat, personal PDI, que està treballant durant aquest temps per la millora dels estudis amb aquesta gestió, amb aquests càrrecs de gestió, i que de vegades són molt farragosos. Per tant, una de les qüestions que voldria posar sobre la taula o que voldria preguntar és que s'ha anomenat que es volia fer la revisió d'aquest model de càrrecs. M'agradaria saber quan es farà aquesta revisió, quina és aquesta previsió, perquè no m'ha quedat clar si seria en breu o si seria una miqueta més endavant, i crec que aquest sí que és un tema que s'ha de tractar. No només perquè tot el que ha suposat el canvi de model, que això és un altre tema, sinó també perquè la manera com queda compensada aquesta tasca que estan realitzant el personal docent i investigador. I en aquest sentit volia fer esment també d'aquelles facultats que en el passat hem seguit certes peticions d'altres equips de rectorat amb el fet de concentrar, per exemple, estudis. I, per exemple, ara mateix tenim un doctorat amb un nombre d'estudiants molt gran, o també màsters amb un nombre d'estudiants molt gran, perquè van concentrar en el seu moment diferents màsters o diferents doctorats, i que la nova estructura de càrrecs no permet poder compensar suficientment la tasca que estan realitzant els coordinadors i coordinadores, fet que crea, junt amb les nòmines retractives que he dit abans, un gran desencís pel que fa a la gestió. Si fins al moment ja era molt difícil trobar persones que poguessin comprometre's en la gestió i es trobaven, a partir d'aquest moment aquesta situació s'agreuja, o almenys en la facultat en la que ara aquí estic representant, aquesta situació s'ha agreujat molt a partir de tota aquesta qüestió, i que ens obliga a replantejar tot això i posar-ho sobre la taula. I, sisplau, demano fervorosament que s'estudiïn aquests casos d'aquestes 5 nòmines que són retroactives, igual que s'ha fet en el Departament d'Empresa. L'altre tema que volia reforçar, que ha esmentat el degà de Biociències, Jaume Ferrés, té a veure també amb aquesta inversió en la docència i en la qualitat de la docència. No reiteraré més el que ja s'ha dit, i en el meu cas, sobretot, el que venia pensant o el que estava pensant, sobretot a partir de tot el que ens ha portat aquesta situació en què estem introduint o hem hagut d'introduir, quan tenim una mini presencialitat, tot el que és la presencialitat remota, doncs no només les inversions en els ordinadors que hi ha a les sales d'ordinadors, sinó els microordinadors que es van implantant el seu dia a les aules, i que davant una nova situació en què es produeixen nous usos que van molt més enllà de l'ús del PDF, de l'ús del PowerPoint, necessitem una millora per poder realitzar tota aquesta innovació docent que, a més a més, en el cas de la nostra facultat, és una línia prioritària per la que estem apostant com a facultat, i que queda una mica com a infraestructura tecnològica obsoleta, i que si ens fem tota aquesta aposta també per l'ESI University, doncs cal repensar tota aquesta estructura. Fins aquí la meva intervenció. Molt bé, gràcies. Intervé ara Montserrat Rifà, a títol individual, com a PDI. D'acord, moltes gràcies. En primer lloc, agrair al rector la seva exposició
i compartir doncs, la tranquil·litat que dona saber doncs, que hi ha un èmfasi o un focus posat en garantir les infraestructures i la seva millora i sobretot també la mirada posada en la part tecnològica que tant necessitem avui. He trobat a faltar en algun moment referències a la dimensió política, segurament doncs, d'on es col·loca la Universitat Autònoma en un context diríem més ampli, específicament pel que fa doncs, a la reforma de la llei d'universitats i a les línies de futur que sembla que està establint el nou ministre, però entenc que estem en un moment en què el que calia era parlar més aviat de les línies d'acció de l'equip que no de les reunions o de fer balanç de com està aquesta situació. La meva intervenció va en un altre sentit. Té a veure, sobretot en la docència, situa en el marc de la docència universitària. Heu parlat d'internacionalització, heu parlat de la connexió dels estudis i de la recerca amb els reptes socials i d'innovació, però m'ha semblat que tot el que té a veure amb la docència universitària passava molt pel filtre, totes les accions passaven molt pel filtre del que són avaluacions, monitorizacions, acreditacions, és a dir, una mica garantir un seguiment del que s'ha fet fins ara. He trobat a faltar que es parlés del mapa dels estudis tant de grau com de postgrau, etc., en el sentit de quina és la visió de futur que hi ha, si es mantindrà el focus en la transdisciplinarietat, també quina serà la cultura docent que està canviant fruit de la situació de pandèmia, com bé ha explicat el professor Isàs, i també com aquesta millora en les infraestructures a través del PIU d'alguna manera haurien de consolidar un nou model de formació en l'educació superior que fos prou singular per la nostra universitat i que ens fes visible o ens donés a conèixer a partir d'establir aquest nou model. Gràcies. Molt bé. I en darrer terme, té la paraula Albert Blanxadell, de GADA Traducció i Interpretació. Albert, micro. No se't sent. Perdoneu. No, només volia afegir-me els agraïments pel claustre i també pel to que està tenint, que és molt, molt plàcid dintre de tot. Llavors, a part de secundar el que han expressat els meus col·legues de GANS, volia introduir un tema nou de manera breu i després fer una pregunta. Aquí s'ha parlat de departaments grans i petits i de models justos i injustos. Entenc que quan es parla de departaments grans i petits es parla de la dimensió humana, no de la dimensió física. El tema nou que vull introduir és la qüestió de l'espai al campus, que em sembla que està mal repartit. El rector ja li vaig dir quan era candidat i ara ho dic aquí en el claustre. La pregunta seria si hi ha en perspectiva algun tipus d'estudi sobre els espais que té la universitat. Un experiment mental que podeu fer fàcilment és comparar el vestíbul de la Facultat de Veterinària, que és una facultat que m'estimo molt, amb el vestíbul de la Facultat de Traducció, que té un 33% més d'alumnes. Això és demagògia, ja ho sé, però és només perquè tingui un exemple del que estic dient. En el PowerPoint he vist que es preveu incrementar els espais de residència al campus. Si això vol dir construir, jo demano que també es construeixi alguna cosa per compensar les facultats raquítiques, amb perdó. Aquesta era la reflexió i la pregunta. I aprofitant que tinc l'ús de la paraula i no sé si arribaré al torn obert, m'agradaria també si el rector podia fer 5 cèntims del que està passant amb els estudiants i les promeses que se'ls han fet aquest matí perquè marxessin del rectorat. Canvi, gràcies. Gràcies. Té la paraula el rector. A veure, primer el tema de les nòmines. Clar, of course. Ara m'han passat informació, és a dir, en principi, si hi ha un error, no es revisa únicament aquells que han protestat, es revisa a tothom. Hi havia un mail avui a les 12:38, hi ha una feina, estan treballant i no discriminem a ningú. Els errors, quan es fan, són generalitzats. No deurien, però si no es fan amb mala intenció, va un col·lectiu, afecta tot el col·lectiu.
el tema de la gestió i de la revisió del model de carrera, que quan... I la... Va, a veure, és un model que té un any únicament. Té un any. O sigui, normalment, el que sí que sabem és que té alguns problemes. I no he dit quan, però l'hem posat en el subjectiu, o sigui, l'hem posat en les nostres tarees per aquest any. No, igual som capaços de tenir prou dades ja, jo crec que no, de cara a l'estiu poder-les tenir amb un parell, quan tens una mica més de dades, però el que sí que tenim clar i detectat que hi ha insatisfacció per alguns àmbits del campus, i intentarem analitzar-lo i donar resposta el més ràpid possible. I això ho tindrem en compte tot, perquè igual que tu en dius una sèrie de coses, hi ha altres, perquè al final quan és un model de repartiment, sempre quan li dones un litre és un altre, i ja cadascú utilitza els seus arguments. El que hem de tenir és veure com arribem a un consens i col·locar-lo d'una forma coherent. I et dic, el més ràpid possible, m'agradaria tenir-lo per l'estiu, no et donaré garanties, però sí que et dono garanties que estarà aquest any fet. Parlaves de la inversió en docència, ja, és que ja ho he dit abans, però és que quan parlaves de les TIC, crec que més tens, perquè el anava a fer al final i l'he fet al principi abans de començar. Crec que hem de fer una inversió molt forta, i he dit que farem un pla estratègic, i jo, alguns que em coneixen, ja saben que porto 3 o 4 anys dient que era un tema que no podíem perdre el camí, i l'hem perdut diverses vegades. Jo anava per un camí, ara estem en un altre, tenim una situació complexa, i quan jo parlava de les TIC, he dit arguments, he donat algunes dades, perquè tenia que donar una cosa relativament concreta, però el que puc garantir-te que per mi és, si en algun àmbit tenim que invertir, perquè si no perdem tot el carro, perquè avui en dia tots l'utilitzem, és en el tema de les TICs. Llavors, bueno, després les particularitats de cadascú ja veurem, el tema de quan es dedica un lloc, quan es dedica un altre, el que no es pot fer és fer-lo d'una forma ràpida i arbitrària, perquè això sí que dona molts problemes. I el que hem de dir és veure com podem fer-lo i intentar arribar a tothom. Montserrat, a veure... Em demanaves per al tema de la dimensió política... No, a veure, jo he parlat del que he parlat, portem, ja et dic, crec que són 37 dies, no arribo als 40. He intentat moure ni fer-m'ho. Tenia previst una reunió amb el ministre en aquest mes de desembre, al final no ha tingut lloc, però estava previst. Estava organitzat des de fa diversos mesos, inclús abans de ser ni rector ni estar en la candidatura, perquè aquesta cosa es triga molt de temps. Estic en contacte amb ell directe i indirectament, intentar saber el què i el com. Hi ha moviments, ja no podem influir molt, però sí que tinc clar que hem d'estar alerta, perquè alguna de les accions que faran ens afectaran, i ens afectaran tant en temes de professorat, com en temes d'inversions, com en temes de beques, com inclús en el tema del Covid i dels fons Covid i de l'esplendidament. Llavors, estem treballant i estem intentant mantenir-nos allà per poder fer... poder donar la nostra opinió perquè puguin canviar les polítiques en una direcció que la que nosaltres considerem que és la correcta. Quan parlaves de que hem parlat únicament de garanties, jo crec que són de garanties, però m'has dit, però he trobat a faltar el mapa d'estudis. Això ho vas deixar molt, molt clar quan estava en campanya. Per això no ho he dit. Vas dir que ara era un moment de parada, un moment d'anàlisi, de treball, i que únicament arrencaríem aquelles titulacions que fossin estratègiques. I vas especificar que podien ser o a través de les quatre universitats, o del tema de la ESI University, o aquelles que algú de vosaltres em proposés com una cosa realment diferenciadora, que nosaltres, l'autònoma, tinguéssim alguna cosa que no tenien els altres i que podíem fer. Però en aquest moment, amb la cua de titulacions i coses que tenim, jo crec que tindríem que parar, fer un anàlisi, i després estic obert, però no ara. I això ho vas dir, per això no he parlat ara de mapa de titulacions, perquè vas dir, anem a assentar el que tenim, anem a posar qualitat, anem a treballar aquí, i després tirarem per on pensem que faci falta. Sense tancar cap línia per coses estratègiques, d'acord? O sigui, això era el meu, el que jo vaig dir i el que continuaré complint. Albert, gràcies també a tu. A veure, contestaré les dues coses. Ja sé que la dimensió... el tamany i la dimensió física i no econòmica. Bueno, aquí hi ha dues coses. Crec que vas impulsar, jo ara farà un any i mig, vas intentar convèncer, no es va acabar, però es va fer una part,
i puc assegurar-te que no l'he col·locat, però vas demanar un anàlisi d'espais de totes les facultats, de tots els edificis, per saber en què s'utilitzen, com s'utilitzen, quin tipus de personal, com i jo crec que és bàsic. Si no tenim aquest mapa, difícilment podrem dir, perquè que tu tens un hall molt petit, és clar. I ara, si jo fos la degana de veterinària, te diria, però tu tens un espai enmig que jo no tinc. M'estic ara, agafa-t'ho en plan de broma, eh? No, és, llavors, al final no és un tema de tu i meu, sinó hem de tenir paràmetres clars, transparents, que ens permetin analitzar i prendre decisions. I poder col·locar sobre la taula qui va davant i qui va darrere. El mateix que hem dit amb el tema dels lectors. Dic, bueno, doncs, aquests lectors, per els paràmetres de la necessitat d'aquest departament, van per davant. Però quan veus que després de 2 o 3 anys que un departament, o àrea de coneixement, per dir-lo correctament, va perdent professorat i no tenim associat, i sol únicament tenim associat, hem de veure que pot haver que hi hagi un fallo, o no, o que hi ha molts més que estan pitjor. Jo no ho sé, necessito dades. I jo, sense dades, no informo. Llavors, el que sí que et dic és, tinc un informe que em van fer arribar d'una part, es tindria que fer de tot i col·locar-lo i fer-lo públic, eh? A mi no em serveix que jo tingui unes dades i les tingui amagades. Si jo tinc dades, seran públiques i seran per tots. Tots. I quan parlaven d'anàlisi econòmic i de... en totes les direccions. I quan deies lo de construir, quan estàvem parlant d'espais per als universitaris, estàvem parlant de residències o de coses, estem pensant fora del campus en algun lloc, no estem pensant nosaltres invertir en més places. Si ve alguna empresa o algú i fa alguna cosa i pugui augmentar, si jo del meu, el que seria el pressupost de la universitat, no el dedicarem a construir. I si jo deia que alguna de les derivades que tindrien els projectes d'aquestes estratègies en què hi hagués construcció fora que no ens costa diners, podria ser que hi hauria gent que es mouria d'un lloc a l'altre i generarien espais. I llavors sabeu que els universitaris són gasos perfectes, ocupem tot l'espai disponible, i llavors l'únic que tenim que fer és col·locar comportes perquè l'espai no es mogui ràpid, sinó que vagi d'una forma endreçada i col·loquem un repartiment just. Insisteixo, aquesta és la direcció. I llavors has acabat preguntant per quin és el tema dels estudiants. Jo estic ara fent de rei palomo, jo me lo quiso, me lo como. Tinc a tots els vicerrectors, jo crec que nerviosos per contestar o dir coses. Jo intento, després us donaré la paraula si voleu afegir alguna cosa, però m'estan dient que nosaltres ja hem fet arribar als degans la declaració que es publicarà a la web. És únicament una declaració, no ens hem compromès a res, no hem fet un canvi perquè marxessin d'aquí, sinó que de totes les propostes que feien, ara estic parlant de memòria i me diran, ara me daran, perquè m'equivocaré d'alguna cosa. Nosaltres hem fet una declaració que l'hem fet arribar als degans i que avui es penjarà a la web. Simultàniament, de totes les coses que ens van dir, hi havia la meitat que eren temes de mal funcionament. Eren coses puntuals i nosaltres li vam dir, senzillament, que el que tenien que fer era fer protestar i veure que podem arreglar, perquè el reglament ja les incluïa. Hi havia coses que es poden parlar, llavors en principi les podrem parlar, però no hem canviat res per res, sinó que el que hem fet és dir-li la nostra opinió, hem publicat una declaració avui, que se publicarà, no, encara no està publicada, no les llegeixo per no cansar-vos, però en principi ja està publicat, m'estan dient, perquè no estic aquí ara des de fa una estona, i llavors en principi hi haurà una reunió amb degans el dia 8 de gener, on hi parlarem de les diferents estratègies, però en principi ells tenen unes demandes, nosaltres opinem una sèrie de coses, llavors el que sí que han demanat, ells demanaven un consell de govern extraordinari. Nosaltres hem dit que nosaltres no creiem, però ells ho poden demanar a través dels òrgans de llei. Llavors, si ho demanen, podem parlar del que faci falta, perquè tampoc crec que tinguem que tancar la possibilitat de que els estudiants defensin un grup d'estudiants que poden tenir més o no o menys representació, puguin arribar al Consell de Govern i demanar coses. Després les votarem o farem les coses que nosaltres considerem oportunes. Jo insisteixo, de cara al primer semestre no hi ha res, o hi ha molt poca cosa a parlar, perquè és molt difícil, perquè estem a examen, i en el segon semestre podem parlar, si estem d'acord o no, de quines accions necessiten i quines pensem. Sempre en la direcció d'aconseguir que els nostres estudiants tinguin la millor formació possible. No estem pensant, no estem negociant, us n'aneu d'aquí, perquè senzillament se van quedar aquí i ens van anar a casa tots. No pensem que digui canviar. Molt bé, gràcies, rector. Doncs amb això ja passaríem al segon punt i últim punt, que és el torn obert de paraules. De moment no veig cap paraula sol·licitada.
De manera que potser interpreto que la informació que s'ha donat ja és suficient i en aquest cas passaria la paraula al rector perquè aixequi la sessió. Molt bé, pues, para que... ja, de veritat, aquí al final jo pensava que faria fred i fa calor. Micro, micro. Perdoneu, avui, ara que estic... Tallem, ara el so? Molt bé. Finalment, després dels problemes... Bueno, voldria acabar, bàsicament, agraïm-vos a tots l'assistència i a l'haver aguantat 130 persones fins a aquest moment, que és un... ha estat pràcticament 2 hores i 10 minuts de discurs quasi unilateral. Jo no volia agafar tant protagonisme, però el que sí que crec és que és important que any rere any mantenim el que són les normes de la universitat i que hi hagi, encara que no es pugui fer presencial, que hi hagi els claustres, que pugueu dir-nos el que penseu, que podem dir-vos nosaltres el que volem fer i que tinguem un lloc on debatre i parlar com millorar la nostra universitat, que crec que és el que volem fer tots. Ara, únicament dir-vos bon Nadal, bona entrada d'any, que descanseu perquè molts de vosaltres, bueno, tots, el necessiteu i per acabar, cuideu-vos. Adeu.